Molt bé, Laia, doncs moltes gràcies. I, evidentment, moltes gràcies a l'escola per seguir afavorint aquests espais d'aprenentatge per tots plegats i compartir doncs, les nostres experiències i les nostres habilitats, eh? Fins allà on les tenim. Aleshores, jo sí que vull agrair molt especialment a la Virgínia la participació avui en aquesta jornada, perquè, com sempre, no, anem a vegades amb poc temps i amb poc marge i amb molta feina en el nostre dia a dia. De manera que sí que vull agrair-li molt especialment l'esforç i la disponibilitat per parlar avui sobre aquests temes que recollíem d'anteriors sessions que havíem fet amb vosaltres, que ens havíeu comunicat d'alguna manera doncs, que aviam si ens podíem oferir un enfoc més pràctic i més dirigit a tipus de proves i a tot el tema de les habilitats i les competències. Vam recollir aquesta petició perquè certament fins a aquest moment, quan organitzàvem aquestes jornades, era un punt de vista més jurídic i més de procediment. Per tant, hem cregut oportú introduir també aquesta part de tot el que és el procés de selecció i especialment que és on interveniu vosaltres en el tema de les proves i la seva avaluació. I avui la Virgínia, doncs, que és una gran experta i practicant, ens explicarà doncs, aquest contingut. Jo no vull robar-li temps. Ella, per qui encara no la conegui, és coordinadora adjunta de Recursos Humans i Organització de l'Ajuntament de Sabadell. I avui ens il·luminarà sobre aquests temes. Al final, més o menys, li donarem 1 hora i mitja, si una miqueta més, segons com vagi l'evolució de la ponència. Al final, el reservarem per les preguntes i respostes. Nosaltres ja tenim les que heu fet arribar a l'escola. Jo recolliré les que ens feu arribar, si us plau, a l'apartat de preguntes i respostes i al final doncs, farem una resposta i intentarem donar solució a tot el que plantegeu. Doncs, Virgínia, moltes gràcies i tot teu. Bueno, bon dia a tothom. Si us sembla, comencem, d'acord? La idea de la sessió d'avui era sobretot donar-vos consells pràctics sobre com i situacions en què es pugueu trobar a l'hora de fer les proves. D'acord? Per tant, jo he organitzat la sessió en 3 grans blocs. Espero que puguem arribar a totes elles. Val? Com sabeu, les bases són la nostra Bíblia. No? Sempre que aneu en un procés selectiu, és molt important que les tingueu molt presents perquè són el que dona fonament a tot el procés i si no el tenim molt present, és fàcil que ens oblidem d'elles i ens saltem coses que estan allà regulades. Per tant, si sou membres d'un procés selectiu, si formeu part d'un tribunal, sobretot, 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 tingueu-les sempre impreses al davant, no les perdeu de vista. D'acord? Aleshores, la qüestió és, aquest vestit a mida que hem de fer, perdoneu, però és que tinc el moment Gremlin dels gats que se m'estan colant, se m'han escapat. El que us deia, aquest vestit a mida que hem fet ens ha de permetre visualitzar absolutament tot el procés, tot el que haurem de fer i sobretot, molt important, quan us llegiu les bases, que comenceu a veure en quins calendaris heu de desenvolupar tot el procés, perquè ja sabeu que aquelles proves que ens cauen a meitat de vacances de Nadal o d'estiu o llista d'admesos i exclosos en un moment en què gairebé les coses es paren, acostumen a donar-nos problemes. No? Val. Fixeu-vos una cosa. A l'hora de fer un procés selectiu, sabeu que l'òrgan ha d'estar format per persones, és un equip multidisciplinar que ha d'estar format per diverses persones. Ara estic veient que no em veieu, oi que no? El que deia, no? A l'equip multidisciplinar, com sabeu, és molt important que quan comenci el procés visualitzeu el tipus de proves que s'han de fer i veure si les persones que conformeu a l'òrgan podran assumir o no les diferents proves que teniu. Això sembla molt evident, però a vegades, com que anem molt ràpids o no pensem fins al moment en què ja comença el procés i ens trobem que potser una prova pràctica que es vol preveure, doncs comptàvem amb que de l'escola ens enviessin algú o que ens vingués algun expert d'alguna altra administració. Al final, aquestes persones, pel que sigui, no poden venir i ens quedem sense persones que puguin ajudar-nos a fer aquesta prova. Per tant,
molt important que preveieu aquests tres rols, el del temari, la persona, si hi ha temari general, qui ens ajudarà a fer aquestes proves sobre el temari general, qui sobre el temari específic, i per altra banda, és superimportant que hi hagi sempre algú de recursos humans, val, persones expertes en selecció i funció pública que ajudin a conduir tot el procés amb èxit, perquè, com sabeu, doncs és un procés llarg i farragós que demana molts coneixements tant de dret administratiu, no només de funció pública i selecció, també de transparència, també de protecció de dades. Hi ha tota una sèrie de normatives i coneixements que comporta aquest tipus de procés que algú aquest coneixement dintre de l'òrgan, perquè si no és fàcil que cometem errors que després són de difícil esmena. Aleshores, una altra cosa molt important és posar la figura de l'assessor a les bases, és gratis, no ens costa res, si el tribunal la necessita ja la té convocada, en canvi, si no tenim la figura de l'assessor recollit a les bases com de manera genèrica, el tribunal podrà comptar amb assessors en totes aquelles fases que necessiti. Després, si ens trobem que ens falten perfils per fer les proves o per corregir, no podrem incorporar aquesta figura dels assessors. Per tant, és molt important que sempre, sempre, sempre les bases recullin que hi haurà assessors. Que els necessitem, els incorporem. Que no els necessitem, doncs no cal, però les bases ens ho han permès. Aleshores, una altra cosa molt important, abans de començar el procés selectiu, és que a poder ser sempre, sisplau, les bases incorporeu el lloc de vincular clarament la plaça que estem convocant amb el lloc de treball, perquè, com sabeu, les places no tenen funcions. Qui té funcions i qui té perfil competencial és el lloc de treball. Per tant, sempre la convocatòria, tot i que parli de places genèriques, després ha de quedar molt clar amb quin lloc de treball estem vinculant-la, perquè les proves han de ser sobre el lloc de treball, no sobre la plaça. Val? Després, la següent cosa que ha de ser com un mantra, les funcions del lloc de treball sempre han d'estar les bases, perquè si les proves pràctiques han de versar sobre el lloc de treball, si no donem les funcions del lloc de treball, és molt difícil que després puguem avaluar un perfil competencial o puguem demanar determinades praxis d'aquell lloc de treball si les persones que s'han de presentar no els hem informat de quines són les funcions essencials d'aquell lloc de treball. Per tant, vincular clarament plaça i lloc de treball a la convocatòria. Dos, incorporar les funcions del lloc. Si voleu explorar competències a la prova pràctica, no necessàriament a l'entrevista competencial, sinó que a la prova pràctica, per exemple, ja podeu posar les bases que a dintre de la prova pràctica doncs s'analitzarà la cerca de solucions, el domini professional. És a dir, el llenguatge competencial ja està dintre d'una prova pràctica, només que de moment no ens hem acostumat a fer-lo servir com a pauta d'avaluació. Però és important que ens anem acostumant a incorporar-lo. Després, una altra cosa que acostuma a passar sovint és que les bases parlen d'entrevista a seques o d'entrevista personal. Clar, una entrevista personal no ens diu, en realitat, quin tipus d'entrevista anem a fer. Aleshores, veurem també que és molt important que s'identifiqui que l'entrevista o és competencial o és curricular. Si és competencial, està a dintre de la fase d'oposició i, per tant, pot ser fins i tot eliminatòria, però si és curricular, està dintre de la fase de valoració de mèrits, no pot ser, i sabeu que llavors no pot ser eliminatòria i no pot tenir més intents de puntuació. Aleshores, bueno, hem de tenir molt clar la convocatòria quin tipus d'entrevista com a tribunal haurem de fer. Això ho ha de clarificar les bases. Sovint, repeteixo, només parlen d'entrevista o d'entrevista personal. L'entrevista no li hauríeu de dir personal perquè no ens diu l'objecte, el contingut del que anem a entrevistar. Val? Després, molt important que s'aclareixin, ho veurem, els aspectes claus de la prova, si la prova és eliminatòria, si la prova no ho és, si veig que esteu aixecant la mà. Després ho miro, per si no... Jo vaig seguint, no pateixis. Vale, d'acord. Aleshores, concretar i aclarir aspectes claus de les proves. Vale? És a dir, és molt important, per exemple, que si voleu que hi hagin diversos supòsits d'una pregunta, d'un tema, heu d'aclarir si tots els supòsits valdran igual o no, i si no, com a mínim, deixar clar que el tribunal té la potestat de que aquella pregunta es pugui dividir en subpreguntes que puguin tenir valors diferents.
Val? Per què? Perquè les persones a l'hora de preparar-se les proves han de saber com preparar-les. No és el mateix preparar un tema que preparar, per exemple, un supòsit pràctic o un test, s'estudia diferent. No és el mateix saber que les preguntes resten que no resten, què passa amb les preguntes en blanc. És a dir, les bases ens han de donar totes les pautes necessàries per seguir avançant. Vale? Vinga, doncs, continuem. I una altra cosa molt important que us volia subratllar. Per poc que pugueu, oblideu-vos de posar calaixos de sastre. És a dir, altres mèrits, altres temes que el tribunal tingui a bé a considerar, normalment són una font de gran problema. Tant perquè al final hi ha persones que potser no ho hauran acreditat i ho tenien, com pel fet que després, a vegades, el que s'està avaluant pot ser algú que estigui agafat amb pinces. Aleshores, és millor no deixar calaixos de sastre. Si es vol avaluar que la persona hagi tingut publicacions o hagi fet de docent o qualsevol cosa que es vulgui avaluar, ho poseu i li doneu el pes. Perquè així li esteu facilitant la vida al tribunal. El tribunal, quan més clares tingui les regles del joc, menys risc d'impugnacions tindrà i la feina que haurà de fer la farà d'una manera molt més senzilla dintre de la complexitat que té qualsevol procés selectiu. Una altra cosa important, els observadors. Sabeu que la figura de persones que estiguin en representació d'altres, ja sigui càrrecs polítics o càrrecs sindicals, el TREVEP els va deixar fora. Per tant, si en algun cas us trobeu la figura de l'observador que forma part de les bases, que seria recomanable que no ho fos, però si les teniu, aquests observadors han d'estar a la fase pública del procés, a la fase en què els candidats estan fent les proves. Però és important que les bases ho deixin clar, que els observadors estaran a la fase pública. A la fase de deliberació de l'òrgan, quan l'òrgan, que és un òrgan col·legiat, està deliberant sobre quines proves posarà, quins criteris d'avaluació, com farà les avaluacions o les pròpies entrevistes, aquestes parts del procés que no són públiques, el fet que hi hagin observadors posa en risc el procés. Per tant, recomanable que ho tingueu present. Per això, si no ho fan, no? Aleshores, què passa si aneu en un procés selectiu i us trobeu que, per exemple, les bases no recullen les funcions? Home, jo us recomanaria que en aquest cas demaneu les funcions a recursos humans d'aquell lloc de treball i que el més ràpid possible es puguin penjar al web a efecte informatiu, si hi ha proves pràctiques, val? És a dir, o si hi ha entrevistes. Per què? Perquè sense les funcions és molt complicat preparar-ho d'una manera, diguéssim que certa, no? Tant per al tribunal com per al propi aspirant. Si, per exemple, us trobeu que es parla de prova competencial però de nou no s'identifiquen les competències, us tocarà fer-ho a vosaltres en tant que membres. Clar, l'ideal és que aquesta informació li doneu a la persona. Imagineu que anem a fer una prova pràctica i es diu aquesta prova s'avaluarà per competències, però no dieu quines competències, jo no sé què m'aneu a puntuar. En canvi, si us trobeu que les bases no ho diuen, doncs prèvia a la prova, millor no el mateix dia, sinó dies abans, el tribunal s'hauria de reunir i informar a tots els aspirants amb prou dies d'antelació de que, per exemple, doncs, en aquesta prova pràctica s'avaluarà la innovació o la cerca de solucions. És a dir, aquells ítems que vosaltres com a tribunal considereu que heu d'avaluar en termes competencials, doneu l'oportunitat als aspirants, a les persones que es presenten, de saber-ho amb temps per preparar la prova. Si a mi em diuen que volen avaluar en aquesta prova pràctica la innovació, doncs, home, em prepararé el temari pensant també en trets innovadors que pugui proposar. No m'ho hauria de trobar el dia de la prova, de sorpresa. Val? Igualment a les entrevistes. Les entrevistes són necessàries, és a dir, és veritat que hem fet durant molt de temps les entrevistes una mica d'estar per casa, val? I això s'ha d'acabar perquè les entrevistes formen part del procés, són rellevants i necessitem que es facin bé. Val? Aleshores, a la persona se li ha de dir a grans trets
Què s'avaluarà? Si s'avaluarà el seu perfil professional, si hi haurà preguntes de coneixements, si hi ha competències, doncs quines competències són les que cercarem avaluar. Val? I ja ho sabeu això, no? Que tot allò que no estigui regulat a les bases i que ho necessiteu per tirar endavant amb èxit el procés selectiu, haureu de fer-ho vosaltres, haureu de reunir-vos, acordar com ho feu. No? Aleshores, molt succintament, quatre pinzellades d'errors que fan que a vegades el procés tingui un munt de problemes. El cortar i pegar que fem de les bases d'altres llocs. Fer bé, agafar bones pràctiques, bases que ens inspirin, que ja funcionin, va bé, però sempre li hem de dedicar hores a adaptar-ho a el que nosaltres volem fer o a el que nosaltres necessitem. Sobretot perquè normalment cada convocatòria respon a una necessitat o una història. No? Una altra cosa important, si hi ha temari, si hi ha tipus de proves, heu de decidir quines proves fareu. És la decisió de quines proves, si fem un test, si fem una prova pràctica, quins temes posem, això és una feina que s'ha de fer prèviament amb els experts que tingueu dintre de l'organització. Si jo he de fer un temari de biblioteques, jo no sóc experta de biblioteques, jo el que sí que puc és tenir criteri de si el tema està ben formulat, però llavors necessito els experts de biblioteques perquè m'ajudin a formular aquest temari. Si aneu i enganxeu un temari que heu trobat i sense contrastar-lo amb ells, us podeu trobar que hi hagin temes que no tinguin volta, solta ni volta o que siguin molt amplis o senzillament que ningú d'aquella organització sàpiga avaluar. I llavors el tribunal tindrà el problema de que haurà de fer una prova sobre temes que ningú potser després podrà fer una pauta o una graella d'avaluació. Una altra cosa com a consell, aquesta ja crec que tothom la utilitza, és que a les bases sempre hi hagi la designació genèrica del tribunal i la designació de les persones que el conformen es facin sempre en el llistat d'admesos i exclosos. D'aquesta manera, si per exemple heu de substituir algun membre perquè doncs, es posa malalta una persona i ja no podrà venir i necessiteu nomenar nou suplent o el que sigui, això no heu de modificar bases, val? Modificar bases les justes. Aleshores, quan aneu ja a constituir-vos, val? És molt important, superimportant, que agafeu com a costum, així que es constitueix el tribunal per primera vegada i aquell procés comença a rodolar, és molt important que deixeu constància que no existeix motiu d'abstenció. Això vol dir que us han de lliurar el llistat de les persones que participen i us l'heu de llegir de pe a pa. I heu de deixar constància a l'acte de que us heu llegit l'acte i no hi ha cap motiu d'abstenció i, per tant, podeu seguir formant part d'aquest òrgan selectiu. L'altra cosa que us aconsello, les proves van molt més garantides, lògicament, aquelles que no són entrevistes, que les anonimitzeu. Fins i tot, si podeu evitar utilitzar tot el DNI o utilitzeu un trosset o el número de registre o un codi que doneu, perquè així el tribunal està de nou més protegit, perquè pot explicar que quan estava corregint no sabia qui estava corregint. Ha aplicat la pauta de correcció que s'ha acordat i l'ha aplicat segons han acordat sense saber en cap moment a qui estaven corregint. I això també dona garantia de que realment sabeu que sempre hi ha un run-run, de si poden haver-hi algunes preferències o hi han hagut... Bé, doncs aquests run-runs els matem, sobretot si anem agafant tots aquests petits consells, no? De dir, bueno, doncs ens blindem nosaltres com a membres del tribunal, blindem el procés i de cara a les persones que participen es veu molt més equitatiu. Vale? També, molt important, qualsevol incidència, qualsevol acord que es prengui, que afecti sobre el procés, sempre ha d'estar a l'acte. És a dir, si arribeu el dia de la prova i algú arriba tard a la prova i l'òrgan ha de decidir si la deixa entrar aquesta persona o no la deixa entrar, val? O si, tot, qualsevol incidència que sigui mínimament rellevant del procés selectiu s'ha de recollir. Igual de si algun membre s'absenta, esteu fent una avaluació i heu de marxar, s'ha de recollir que aquella persona ha marxat a aquella hora. Ha de quedar tot molt ben recollit perquè penseu que
és un procés llarg i té moltes, moltes fases i cada una d'elles té la seva cuina i ha d'estar ben garantida i hem de poder demostrar que s'ha fet bé. Aleshores, una de les coses més importants i amb les que ja us estareu trobant és que ara ja els candidats i candidates saben que tenim l'obligació de tenir rúbriques d'avaluació, val? Pautes d'avaluació que expliquin molt bé els criteris d'avaluació, com s'han de partir les puntuacions i que permetin contrastar la prova que ha fet l'aspirant amb la rúbrica. Per tant, és essencial que qualsevol prova que feu, que sigui prova pràctica i que, o de desenvolupament de tema, tingui al darrere aquesta rúbrica. Val? Per tant, entraríem ara en una altra cosa que volia dedicar-li uns minuts abans d'entrar les proves perquè també com a membres de tribunals ens porten molts problemes, que és el temari. El temari no sempre cal. Sabeu que si són borses no cal que hi hagi temari. I menys temari de 60, 90, 30 o 40. O sigui, si és una borsa, no és oferta pública, no cal que hi hagi temari. Podem fer altres formats de proves. Però si decidim que hi hagi temari, és molt important que l'elaborem bé i que el vinculem molt bé amb les proves. Val? Aleshores, el que us deia, quan necessitarem un temari? Home, doncs quan hi hagi un procés d'oferta pública o quan estiguem fent una prova per una borsa i vulguem fer una prova pràctica. A la prova pràctica, llavors, ens podem posar un minitema. Algú molt senzill, és a dir, us posava un exemple, no? De dir, bueno, farem una prova pràctica sobre un tècnic o per seleccionar un tècnic de mobilitat, aleshores el que fem és posem les funcions del lloc de treball del tècnic o tècnica de mobilitat en la convocatòria de borsa i poso un únic tema. La prova versarà sobre el contingut essencial d'un pla de mobilitat i de com s'elabora i aprova. Si us fixeu, d'aquesta manera li esteu donant les pautes a les persones per preparar-se a la prova, val? Perquè, clar, si no sabrien com estudiar-s'ho ni com preparar-ho, quina és la pauta mínima que li donem per fer-ho, i la prova ja sabem que versarà sobre això. Jo m'ho puc estudiar i el tribunal ja té acotat sobre què farà la prova. L'elaboració del temari. Jo aquí us posava una obra que estan pujant uns fonaments. Per què? Perquè al final el temari és clau sobre en els processos d'oferta pública. Deia, borsa no cal, però oferta pública sabeu que tenim l'obligació. Aleshores, ja que tenim l'obligació i farem a la gent estudiar, incorporeu continguts que siguin d'interès pel bon funcionament de l'organització. No posem temes que no ens serviran. Val? Aleshores, anem a buscar aquells temes de procediment administratiu que ens interessin, de protecció de dades, d'igualtat, de fins i tot saber què és un ple, què és una junta de govern, quins òrgans tenim a dintre l'organització. I després, el temari específic, sobretot temes relacionats i essencials amb les funcions del lloc. Per què? Perquè el temari específic va vinculat a la prova pràctica i la prova pràctica ha de vincular funcions i lloc i temari. És a dir, nosaltres quan fem les proves haurem de poder demostrar que el nostre exercici pràctic està alineat tant amb el temari com amb les funcions del lloc. Si no podem demostrar un vincle clar, hem begut oli. Val? Aleshores, l'altra cosa amb què acostumem a tenir molts problemes quan estem fent processos selectius. Els temaris, com que anem com anem, els fem cortar i pegar o es demana al cap de servei o al tècnic expert que ens faci el temari i aquest a estones fa el que pot i ens posa temaris que tant valen. O sigui, ens fa un únic temari sense diferenciar si estem anant a grups A's, a grups T's o a grups AP's. Els temaris haurien d'anar adaptats a les funcions i, per tant, al lloc de treball i a la categoria. Estem, normalment, si amb un administratiu, doncs agafem el temari del grup A i l'escurcem. Clar, però amb un administratiu, a nivell de funcions i de coneixement i de domini professional, no li demanarem el mateix. Per tant, no haurien de ser els mateixos, haurien d'estar ajustats. Per què incideixo en això? Perquè si hi ha un temari ben ajustat, el tribunal tindrà millor per fer la prova. Si els temes són curts i estan pensats pel lloc de treball, a l'hora de fer l'avaluació
serà molt més senzilla poder fer una graella d'avaluació. Val? Val, aleshores, també perquè tingueu pautes, no? Modular el contingut de cada tema. Un tema, si per cada tema, si per l'examen normalment donem 2 hores, heu de comptar que 2 hores una persona a mà pot escriure unes 2.000 paraules. D'acord? Aleshores, un tema que estigui formulat de tal manera que requereixi per tractar-lo mínimament decentment el doble o el triple, el que estem fent és penalitzar de sortida a les persones que es presenten a aquest procés, perquè un tema excessivament llarg no permetrà amb 2 hores i 2.000 i el que li donem d'espai per desenvolupar-lo sencer. Es quedaran a mitges, faltarà informació, perquè el tema és inabastable de lo gran que hem fet. Per tant, acoteu els temes pensant en les funcions, pensant en la utilitat de que estudiïn allò i de que puguin fer-ho després amb un bon desenvolupament de tema. Després, molt important que sigui ben redactat i que sigui útil. I també després preveieu que aquells temes, el que dèiem abans, necessitaran d'algú que els avaluï. Jo aquí us he posat una mostra de temes que he trobat a diferents bases, també de les nostres, que evidencien que no ho estem fent bé amb el temari i que ens porten a aquesta situació de problema que vivim, que és que si, per exemple, me'n vaig amb un tema, el de baix de tot, el penúltim, les hisendes locals. Les hisendes locals és un tema tan ampli, tan dispers, que cada tribunal faria un guió diferent del que hauria d'avaluar, vale? Segurament. O, per exemple, temes molt, molt poc acotats, la problemàtica de l'habitatge a Catalunya. O sigui, concretem el tema exactament què li demanarem amb un tema que ho pugui anar a buscar, ho pugui trobar, ho pugui treballar, de tal manera que la persona vingui amb un tema preparat, que sigui coherent i que pugui desenvolupar de manera correcta. D'acord? O, per exemple, temes que ja em direu, a la Unió Europea, antecedents i objectius, els tractats originaris i de modificació, això està tret de temaris de grup C. No té sentit. Per tant, si comencem a reduir els temes, escurçar-los, buscar utilitat d'aquest temari cap a la feina que es fa, facilitarem molt la feina dels aspirants i facilitarem també molt la feina del tribunal. D'acord? Aleshores, una de les coses que us pot passar és que si us trobeu amb un d'aquests temes magnífics que gairebé un tema donaria per 90, val? O donaria per escriure una enciclopèdia, com a tribunal el que us recomanaria és que decidiu, imagineu que aneu per insaculació i surt aquest tema, el que està més ampli o el pitjor definit o el que donaria per 3 setmanes. Val? Imagineu que ens passa això. Doncs aquí el tribunal té la potestat de poder agafar i decidir aquest tema és molt ampli, no donarà temps de fer-lo en 2 hores o, per exemple, és imprecís o té incorreccions en la formulació que pot generar distorsions. Doncs podeu acordar escurçar-lo, podeu acordar que en lloc de tot el tema demaneu la meitat, podeu donar criteris a les persones que fan la prova abans de la prova per tal de que el tema quedi millor presentat. Val? Sobretot, si us trobeu que hi ha, si aneu a insaculació i us trobeu que hi ha algun tema que us grinyola molt com està formulat i que pot generar molts problemes a l'hora de corregir perquè té incorreccions o perquè senzillament té normativa que ja no aplica o el que sigui, es pot decidir que aquell tema en concret doncs no es posa a la bossa i s'explica, en l'acte s'aixeca, en l'acte s'explica que el tribunal ha decidit retirar aquest tema perquè generava inseguretat jurídica o perquè estava mal formulat o perquè era molt dispers. Val? Però el que és important és que donem seguretat jurídica en el procés i també donem seguretat a les pròpies persones que participen. Si les bases no diuen com triar els temes, no ens diuen que hem de fer insaculació i permet que el tribunal ho triï, aquí ho teniu més fàcil. La meva proposta seria que el tribunal reunit decideixi de tot el temari que hi ha quins són els temes més rellevants o aquells que més rellevants i que poden avaluar en qualitat d'experts millor i aleshores entre tots decideixin
quins són els quatre temes que podran. Aquí us posava un exemple de com, per exemple, ho vam fer nosaltres, reunit un tribunal d'un tècnic de medi ambient que el que va fer és, el que volien era que dels quatre temes que havien de sortir a la prova de desenvolupament de tema hi hagués un de cada gran àmbit. Llavors el tribunal va decidir que triaria un tema d'aigua, un de soroll, un de... Estan tots soroll, espais lliures i aigua, crec, i energia. Val? Bueno, llavors van agrupar els temes per aquests grans blocs i llavors van decidir que de cada bloc, per atzar, treien un. Això va ser la decisió d'aquest tribunal. Us poso exemples una mica de com es pot fer perquè veieu que teniu marge aquí per poder donar joc. Val? Més coses. Les proves. Val? Una de les coses que més mal de caps ens genera, clar, ens trobem, quan ja formeu part del tribunal, us trobeu unes bases que ja estan fetes, però bueno, per a lo malo estan allà, d'acord? I un tribunal constituït. Molt bé. I ara hem de preparar les proves. Hi ha una mica el test, no? El test, doncs sí, té l'avantatge de que un cop el tens es corregeix molt fàcil, però com a pega té que elaborar un bon test demana hores. Unes quantes. Aleshores, jo... perdoneu. El test, quan estem en processos d'oferta pública, el que la normativa ens diu que pot ser tant de temari general únicament o que podem agafar i fer temari general i temari específic, tot en punt, en aquest test. Val? Clar, haureu de decidir, en primer lloc, si aquestes preguntes que voleu fer de tipus test les fareu de caràcter memorístic, que recordin un any, una norma, un tret concret d'una qüestió, o li donareu un valor més afegit i anirem a fer preguntes que siguin de raonament i resolució. No? Aleshores, clar, com a organització, com a política de selecció, és molt recomanable que trieu, sobretot, la segona. És a dir, vosaltres us haureu trobat sovint amb moltes persones que tenen una gran memòria, però a l'hora de la veritat els hi fas aplicar això que han memoritzat i no ho saben traduir, no saben instrumentalitzar aquest coneixement i aterrar-lo a la feina. Val? Aleshores, aquest gap entre el que hi ha memoritzar i saber-ho aplicar, en un test ens queda més resolt si feu preguntes de raonament i resolució, encara que siguin tancades, que no pas si feu preguntes memorístiques. Les preguntes memorístiques a dia d'avui estan molt en qüestió perquè generen poc valor afegit. Una persona ha d'haver-se après un temari per poder raonar i resoldre les preguntes del test. Vas més enllà. Demanen més cuina, però donen més valor afegit a la selecció. Val? No és que estiguem desterrant el fet de que la gent no hagi d'estudiar. De fet, quan es diu que anar a proves pràctiques o proves competencials desterra a l'haver d'estudiar, és una formulació que és errònia, perquè en realitat tu, per arribar a aquesta segona fase en què raones i resols, has de tenir una bona capacitat d'haver après i memoritzat els continguts. Val? Una altra cosa important a l'hora de fer el test. Hauríeu de garantir, quan esteu fent un test, que les parts més representatives del temari són presents. Val? És a dir, us heu de mirar el temari i heu de veure, per exemple, suposem que hi ha 10 temes de procediment administratiu. Home, i 3 de recursos humans, un d'igualtat i un de prevenció de riscos. Aquí ja veiem una distribució de rellevància. Aquesta distribució de rellevància s'ha de traduir a la prova. Aleshores, és important que hi hagi una reflexió del tribunal a l'hora de fer aquests tests respecte del temari. També és més just, perquè si les persones han estudiat tot el temari i feu la feina de repartir d'una manera
lògica i raonada quantes preguntes feu de cada test, també es trobaran que també podran treure més rendiment o a l'estudi que hagin fet, no? El que és molt important també és les bases ens han de dir si tenim un test, si aquest test com puntua, val? És a dir, què val cada pregunta, si els errors resten, que lo recomanable és que sí, perquè si no és atzar, val? I les contestades i les que queden en blanc normalment no resten. Val? Aleshores, si les bases no ho determinen, és molt important que el tribunal ho inclogui en l'exercici. Clar, si les bases no ens diuen si les preguntes restaran o no restaran, el tribunal podrà decidir-ho, d'acord? Però ho haurà de dir i ho haurà de dir el dia de la prova. Aleshores, aquí el consell que us donaria, després d'haver-ne fet moltes, és que us cureu amb salut. Primer, que estigui en el redactat de la prova escrita. Penseu que la gent el dia de la prova està molt nerviosa i moltes coses que se'ls diu de viva veu, verbalment, no ho processen pels nervis. Aleshores, millor que hi hagin dos missatges sobre el mateix contingut. Per tant, en l'exercici que han de desenvolupar que estigui escrit, que el test puntua X punts, les bones compten tant, les errònies descompten, les en blanc no descompten. Val? També és molt important que ho expliqueu. Sabeu que el dia de la prova el tribunal ha de tenir quòrum i ha d'explicar la prova i ha d'estar allà, almenys al principi, per si hi ha preguntes. Per tant, lo normal és explicar tota aquesta part de l'exercici, de dir què puntua, què no, demanar a les persones que es mirin una mica l'exercici per si hi ha qualsevol dubte, per explicar que tot seguit el tribunal es retira i queden les persones que donen suport al procés selectiu, normalment de recursos humans, fent la vigilància del procés selectiu. Val? Consells d'elaboració. Val. Fixeu-vos una cosa. Les preguntes, dèiem abans, poden ser de coneixements o d'habilitats. Val? Quan fem l'enunciat, a l'enunciat és molt important que estigui ben redactat. Quan us dic que un bon test demana hores, per no tenir problemes després de que ens cauen preguntes o que hi ha preguntes que generen confusió, que són errònies o que estan mal formulades, les tècniques d'elaboració de l'enunciat, què diuen? En primer lloc, aquest enunciat ha d'estar en consonància amb el programa. El programa vol dir el temari. L'enunciat ha d'estar ordenat i, molt important, evitar incorporar informació irrellevant. Tenim molta tendència a fer enunciats molt llargs, molt rebuscats, que incorporen informació que no es necessita. Aleshores, no incorporeu aquesta informació. Només la que va directament vinculada amb la pregunta i les contestacions. També aconsellable, sempre en forma assertiva o interrogativa. Els enunciats en negatiu generalment generen confusió. Poden donar lloc a dobles lectures. Per tant, eviteu-les per poc que pugueu. Llenguatge directe i comprensible pels destinataris. Que sigui una prova d'un nivell A no vol dir que l'enunciat hagi de ser tan recargolat que fins i tot calgui un màster per poder-lo entendre. Val? Una altra cosa molt important, que aquí sí que hi ha fins i tot doctrina, sentències sobre el respecte. Si, per exemple, voleu posar una norma literal o voleu posar algun tros d'un fragment d'un manual, qualsevol cosa que sigui literal, sempre, sempre, sempre entre cometes i referenciant la font. D'acord? Això és molt important que ho tingueu clar. I sobretot, aquest enunciat, la regla, el més clar, breu i intel·ligible possible. Val. Ja tenim l'enunciat.
que, com deia, sobretot no pot haver-hi cap pregunta en aquest test que no tingui una clara relació amb el temari i les funcions. Això és un mantra. Sempre que poseu preguntes que estiguin vinculades amb el temari. Si s'agafen amb pinces, tindrem problemes. Podem tenir problemes. Val? Han d'estar clarament ubicades dintre del temari i de les funcions. A l'hora de fer els distractors són les errònies. La tendència actualment és que en feu dos, no tres. Per què? Perquè la tercera el que acaba passant és que ja no saben què posar i és una xorrada. I és tan evident que és una xorrada que millor ens l'estalviem. Dos distractors i una de bona. També una norma clara. Els distractors han de ser possibles però incorrectes clarament. Alerta a vegades amb aquestes construccions que fem que variem una coma o un article o una paraula i al final, fins i tot, quan ja no l'hem vist el test durant dies, està fins i tot nosaltres dubtem de quina és la bona. Els que en saben clarament han de tenir clara quina és la bona i quines no. Una altra regla és que han de ser similars a la contestació correcta. Val? Per exemple, si estem preguntant si la relació de llocs de treball, què és la relació de llocs de treball o qui aprova la relació de llocs de treball i posem el ple, la junta de govern, el regidor o regidora, el tècnic de recursos humans, clar, si estem preguntant per òrgans, primer no incorporem algo que no és un òrgan perquè ja estem donant la pista de que el tècnic de recursos humans no és, però és que a més hem de donar el mateix format, val? És a dir, ha de tenir una coherència la pregunta. No podem posar com a distractors barrejar conceptes que es veu molt clarament que allò no és. I després, és molt important que si, per exemple, són xifres o percentatges, estiguin ordenats d'una manera lògica. Si, per exemple, demaneu una data, doncs que vagin de la data més, de la més baixa a la més alta. Després, si poseu percentatges, doncs que tots siguin percentatges. No poseu un percentatge i després un interval i després una xifra que és exacta. O sigui, sempre tot igual. Això que us dic que sembla sentit comú, després, a l'hora de fer les preguntes, com que ens les repartim entre diversos membres del tribunal, acaba sent un pupurri que sovint es cometen molt d'aquests errors. Val? Després, què més coses? Consells de l'avaluació. L'opció correcta, també clara i el més curta possible, ha d'estar relacionada gramaticalment amb l'enunciat, ha de tenir un vincle clar. Normalment tendim a posar la pregunta correcta, com que és la bona, li posem tot de detalls i especifiquem tant que acaba passant que les dues, que no són les correctes, són una cosa així i la que és la bona té aquest tros més aquest. És a dir, és el doble o el triple de les altres. Penseu que les acadèmies normalment ensenyen a la gent que davant del dubte la més llarga. Davant del dubte la que estigui entre a la B o a la C. Per què? Perquè tenim tendència a fer més llarga la bona i a no col·locar la bona a la A. Això està estudiat. Es veu que és així. Val? Aleshores, i el que us deia, una única resposta clarament correcta a l'hora de fer les preguntes. Una cosa que heu de tenir molt, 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 molt present és que sempre que feu un test, sempre han d'haver-hi preguntes de reserva. I que les heu d'identificar en el test com a tals. I també en el test heu de dir que les utilitzareu per l'ordre amb les que l'esteu donant. Val? És a dir, si agafem i hi ha 40 preguntes, heu de dir, a partir de la 41 fins a la 60 són de reserva. I la utilització serà primer la 41, després la 42, val? No hi haurà una tria. Fixeu-vos que aquí sí que la jurisprudència té dit que el nombre de preguntes de reserva la consideren el número màxim de preguntes a partir del qual el test no podrà ser vàlid, amb un màxim. On està aquest màxim? En general, amb el temari general, el màxim és un 30% de preguntes errònies anul·larien el test, sobre l'específic
Està entre el 30 i el 35. Però clar, fixeu-vos que l'important és que heu de tenir present que si fins a un 30% de preguntes errònies podria equivocar-me jo com a tribunal posant preguntes que són dubtoses o que no han funcionat bé, vol dir que jo he de posar aquest percentatge a dintre de les preguntes que són de reserva. Normalment se'n posen dos o tres pensant que, bueno, doncs que no tindrem la mala sort de necessitar-ne més. Penseu que si en necessiteu més i no les teniu, comença el joc dels despropòsits, perquè llavors és, home, jo la que m'has anul·lat la tenia bé i, en canvi, la que m'estàs posant de reserva no, val? I aquí, diguéssim que com que tu has advertit que comptaria la de reserva, diguéssim que ja les persones saben les regles del joc. Però si jo he d'utilitzar, imagineu-vos que n'he posat 3 i al final n'he d'anul·lar 4, llavors el tribunal ha de decidir que com que n'ha d'anul·lar 4, n'hi ha una que no puntuarà. Què fem? Recalculem la puntuació de totes les preguntes? Anul·lem aquesta i llavors l'exercici ja no serà sobre 10, sinó que serà sobre 9,75. Comencen els problemes. Quants més clars i menys problemes tinguem, molt millor. Per tant, poseu preguntes de reserva. Que no les necessiteu, allà quedaran. Que les necessiteu perquè hi ha preguntes que resulta que comenceu a tenir queixes de les persones, de que no s'entenia bé, de que hi ha una pregunta que tothom ha fet malament perquè era dubtosa o fins i tot alguna incorrecció tècnica que algunes vegades ens passa, doncs tindreu preguntes de reserva. Val. Aleshores, hi havia algunes preguntes que heu enviat de qui elabora les proves. Val? Clarament, qui ha d'elaborar les proves és el tribunal, perquè és un òrgan expert i es constitueix justament per elaborar les proves i portar i dirigir el procés selectiu. Clar, no sempre el tribunal tindrà experts per fer totes les proves. Per això us deia que és essencial que les bases sempre recullin que hi haurà assessors. Igualment, us pot passar que potser el tribunal constituït doncs, hagi de fer un temari general, hagi de fer un test de temari general, per exemple. Bueno, i com el fem? No? Potser hi ha temes que no sabem. El tribunal pot acordar que li encarrega fer aquesta part, aquestes preguntes del temari. Per exemple, les pot encarregar recursos humans o les pot encarregar experts, assessors, experts en la matèria del propi ajuntament, de, per exemple, procediment administratiu. El que és important és que hi hagi l'encàrrec, però el que és molt important també després és que n'encarregueu unes quantes de més perquè després el tribunal les pugui triar. També us poden proposar un test, ja, és a dir, us poden dir, mira, aquest és el test que us proposem. El verifiqueu, mireu que us encaixen. A l'exercici d'agafar i dir aquestes preguntes van en aquest tema, aquestes preguntes van en aquest, per assegurar-vos el que us deia abans, que majoritàriament els temes més rellevants tenen presència en el test, doncs estiguin presents, doncs és important que ho feu. És important que el tribunal validi això que ha encarregat, perquè el responsable és el tribunal. Per tant, a l'acte s'haurà de dir que s'encarreguen, s'haurà de dir que es lliuren, s'haurà de dir que es debateixen, que es validen i que s'aprova. Això passa igual, per exemple, amb les graelles d'entrevistes. Si, per exemple, heu previst que hi hagi una entrevista psicotècnica en què seran psicòlegs externs que faran aquesta entrevista, això passa molt, per exemple, a les proves de policia, les graelles avaluatives, el sistema d'avaluació ha de quedar tractat a l'acte previ a les proves i ha de quedar recollit que es valida. Igual que després, quan els resultats de retorn s'han de validar. Perquè els assessors no tenen la funció. Però és una cosa molt important que us volia apuntar sobre les proves és que tingueu molt present que nosaltres hem de garantir sempre que la cadena de custòdia de la prova abans no s'ha realitzat està garantida. És a dir, assegureu-vos
de, per exemple, si treballeu una prova entre els membres del tribunal online, entre vosaltres, doncs que tingueu una contrasenya en el document i que aquesta contrasenya només la sapigueu vosaltres. Si les proves s'encarreguen fora, doncs que aquesta, a qui se li encarreguen, com es lliuren, val? I que pugueu en tot moment explicar quin ha sigut el circuit d'aquesta prova. Fins i tot quan les aneu a imprimir per fer les proves, doncs aneu a imprimir el test. Bueno, doncs, si teniu un servei de reprografia, doncs, home, recomanable doncs, que algú de recursos humans vagi sempre a vigilar el fet de que s'estan imprimint de la manera que toquen i que ningú té accés a aquesta prova. Bueno, aquesta cadena de custòdia és molt important. Més coses sobre les proves. ¿Vale? Sabeu que les proves, tant podem decidir fer un test, com fer una bateria de preguntes curtes, com desenvolupar un tema, com fer una prova pràctica. ¿Vale? La prova pràctica, si estem en concurs oposició, serà obligatòria a la segona prova, diguéssim, però a la primera, a la de temari general, el test, la bateria de preguntes curtes o el temari, ho decidim a les bases. Val? Però nosaltres haurem de preparar. Aleshores, com ho farem? Per exemple, el que us aconsello sempre és, un cop constituït el tribunal ha d'agafar les rendes del procés. És el responsable d'aquest procés, és un procés clau en mà. Et donen les bases, tens el suport de recursos humans amb la logística, també amb els temes de secretaria, tens el suport, però és un procés claus en mà. El tribunal no lliurarà a la institució el resultat del procés fins que hagi acabat i tinguem persones que han guanyat aquell procés o tinguem una borsa constituïda. Val? Aleshores, el que és molt important és que us reuniu i decidiu una mica. A veure, primer visualitzeu quin marge tinc jo, quin marge em donen les bases per fer les proves. Ja em tanquen que és un test? Doncs és un test. Ja em tanquen que són preguntes curtes? Vale, anem a veure quines preguntes curtes volem fer, sobre quins temes, qui fa o qui proposa preguntes curtes i després les decidim entre tots o no. Decidim que com que és preguntes curtes del temari general, dels 5 membres que hi ha, doncs només 2 serien experts en temari general i, per tant, li encarreguem aquests 2 que ho facin i després ho validem. És un òrgan col·legiat que consensua, a partir dels perfils de les persones que el conformen, consensua com s'elabora allò. Aleshores, per això us deia que us acostumeu a que quan aneu a un procés selectiu, portar les bases sempre amb vosaltres. I d'allò que aneu a fer, ho torneu a rellegir. Avui què ens toca? La prova pràctica. Anem a veure què diuen les bases. Anem a veure què diuen que havíem d'haver fet abans, després, perquè és molt fàcil que se'ns passin moltes coses. Aleshores, bueno, ens reunim abans i decidim com a tribunal, tornem a llegir els temes i preguntem a veure i ens posem d'acord. Després, per exemple, imagineu allò de dir, ens toca desenvolupament de tema, doncs el que deia abans, anem a veure si hi ha temes que haguem d'acotar, anem a veure si el temari és tan llarg que, per exemple, doncs, decidim com el podem tractar de tal manera que surti repartit. Imagineu que li donem als aspirants 4 temes, com en l'exemple que dèiem abans. No? Hi ha 4 temes i n'hauran de triar 2. Clar, la insaculació té un gran problema, que és que poden sortir els 4 de la mateixa temàtica. Aleshores, jo no sóc partidària personalment de la insaculació perquè pot empobrir molt el procés. El que sí que sóc partidària és de fer termes mitjos. No? Davant del soroll de que, home, si no es fa per atzar, algú pugui saber el tema o de més, no, doncs el tribunal es reuneix prèviament si s'ha de triar el tema, val? Es reuneix
mitja hora, una hora abans per decidir els temes que i cada membre del tribunal pot proposar dos temes i després d'aquests dos temes es vota. És a dir, quan ja hi ha un procés de raonament i lògica compartida, ja s'evidencia que allà ningú portava una agenda de temes com pugui haver el soroll, no? El que es tracta és demostrar que hi ha un sentit darrere d'aquesta prova. I també a vegades ens passa, no sé si a vosaltres ha passat, però acaba sortint un tema que és el que hem posat de farcit que menys li interessa a ningú. Clar, és una pena que després de fer-se estudiar temaris tan exhaustes, després acabin havent d'escriure del que és més xorra, no? Ah, donem-li també un valor a la prova. I també, si us reuniu en caràcter previ, depèn del tipus de prova que hagueu de fer, us permetrà repartir i decidir com repartireu la puntuació. Val? Penseu una cosa. Imagineu que anem a fer preguntes curtes. La prova diu que la prova general serà una bateria de preguntes curtes sobre el temari. Vale? Molt bé. Aleshores, si les bases no diuen que totes les preguntes curtes valdran igual, val? El tribunal pot decidir que hi ha preguntes que valen més que altres. Imagineu que posem 6 preguntes, però el tribunal considera que n'hi ha 2 que són centrals per aquest lloc de treball. Pot decidir que aquestes 2 que són centrals tinguin 3 punts, per exemple, i que les altres es reparteixin la resta de puntuació per igual. El que heu de tenir sempre molt present és que si voleu variar la puntuació, és a dir, si no dieu res, el que s'entén i el que entenen tant els tribunals com els aspirants és que els punts es reparteixen de manera equànime. Si hi ha 10 preguntes, un punt per pregunta. Si voleu que tinguin altres valors i les bases ho permeten perquè no et diuen res o diuen que el tribunal ho podrà decidir, jo us aconsello que poseu que el tribunal podrà decidir el repartiment de la puntuació informant el dia de la prova, val? Aleshores sí que podeu agafar i dir, però llavors ens recordeu, és el que us deia, de que ha de quedar molt clar, escrit a la prova, el dia de la prova, que aquesta pregunta, la pregunta 1 val 3 punts, la pregunta 2 val 3 punts, la pregunta 3 val 1, la pregunta 4 val 1,5, val? Si així ho heu acordat. La persona ho té escrit, sap que com que els que puntuen més doncs li dedicarà més temps i deixarà per l'últim aquells que puntuïn menys. Es podrà organitzar d'una manera coherent la prova. Però tot això ha d'estar acordat i ha d'estar recollit a l'acte. És molt important que estigui recollit a l'acte el raonament, el per què i com es trien els temes. Perquè això acaba amb la música de que algú havia dit o algú li havia explicat en algú, no se sap qui, el tema que sortiria. Aleshores, recordeu que us deia, poseu a la prova escrita, que ho tinguin allà, i també expliqueu de manera oral el dia de la prova. Aleshores, consells a l'hora de fer aquestes proves i a l'hora de decidir criteris. En general, si optem per fer un test, imagineu que tenim, agafem i diem, bueno, doncs farem 10 preguntes tipus test i després farem 4 preguntes amb bateria de curtes. Es pot fer, enlloc diu que no puguis fer test i curtes. Podem fer el que vulguem. Al límit, les bases. Les bases sí que són el nostre vestit a mida, eh? No podem sortir-nos d'aquests. Però si les bases ens donen marge, el tribunal és qui ho ha de decidir. Aleshores, el que tindrà sentit és que les de el tipus test, veritat o fals, o opció múltiple, tinguin menys puntuació que les que han de desenvolupar un tema o és una contestació curta, lògicament. Val? Els temes més rellevants els hi podrem donar més pes sempre que avisem. Vale. Aleshores, el que és molt important també per garantir i donar solidesa al procés. Això que fèiem anys abans de que
la gent feia la prova i llavors un dia ens reuníem el dia següent o quan el tribunal podia, llavors llegíem les proves i entre tots avaluàvem i anàvem avaluant en funció de lo que anàvem llegint, desterreu-ho de per vida. No podeu avaluar, no hauríeu d'avaluar d'aquesta manera, perquè us donarà molts problemes. A dia d'avui, qualsevol prova que comporti una avaluació ha de tenir una pauta d'avaluació o una rúbrica al costat que expliqui molt i molt bé quins són els criteris que utilitzarem i que esperem que els aspirants a la prova, a les persones que es presenten, desenvolupin en aquell tema o en aquella pregunta curta o en la prova pràctica. Això ja sé que dona molta feina i fa molta mandra, costa molt, costa perquè tothom té molta feina i fa mandra posar-se a fer aquesta pauta o aquesta rúbrica. Però aquesta rúbrica és la base perquè després, quan les persones us vinguin a demanar veure la seva prova i conèixer els criteris, els hi haureu de lliurar aquesta rúbrica si la demanen. L'heu de tenir, formen part de l'expedient, les rúbriques d'avaluació. No podem, no pot ser com abans, fa molts anys els que hagueu fet selecció anys A, doncs es feia més d'estar per casa. I això ja és impensable si acabeu davant d'un contenciós. Aquesta rúbrica ha d'estar feta el dia, o sigui, abans de la prova, si és una prova, per exemple, d'un supòsit pràctic, en el mateix moment que esteu fent el supòsit pràctic, el meu consell és que feu la rúbrica. Per què? Perquè quan estàs fent la rúbrica te n'adones que hi ha coses que no han quedat clares, hi ha coses que volies haver preguntat i no les has acabat de posar, tant per contingut com per a l'hora de tenir molt clar què és el que volem preguntar. Per tant, si us acostumeu a faig una pregunta curta, faig la rúbrica de correcció, li encarrego a qui la fa, pensa la pregunta curta i fes la rúbrica. Pensa, si surt un tema a desenvolupar, clar, en aquest cas us haureu d'esperar, si el tema és per insaculació, us haureu d'esperar a que, lògicament, el dia de la prova es tregui la boleta i surti. En aquest cas, el meu consell és, es treu la boleta, surten els dos temes que s'han de desenvolupar, us espereu si hi ha preguntes i quan ja han fet preguntes i no n'hi ha més, l'òrgan se'n va, es retira i no surt del despatx on estigueu. Home, podeu fer un break per esmorzar, eh? Però vull dir que no marxeu sense la rúbrica d'avaluació, perquè després haureu de decidir sobre aquesta rúbrica quantes persones de l'òrgan avaluen tothom, com repartim l'avaluació, fem una mitjana, no? Com entra el tribunal, val? Per tant, la rúbrica és l'altra columna vertebral del procés. Una són les bases, l'altra són les rúbriques, les pautes, els guions de correcció. Molt important. Aleshores, jo us he incorporat aquesta resolució de la GAIP del 2018, que fixeu-vos que diu que procedeix declarar el dret de la persona reclamant a la plantilla correctora o una altra documentació utilitzada pels tribunals per objectivar l'exercici de la seva discrecionalitat tècnica. Val? Aleshores, això és molt important, perquè les persones, quan fan una prova, volen saber per què han tret aquella nota. I nosaltres els hem de poder explicar. Fixeu-vos que ara ja és molta la jurisprudència que hi ha sobre això. Us posava aquesta notícia, diu, el Supremo condena a la Junta por evaluar exámenes de oposición sin criterios objetivos. El tribunal, el altre tribunal, ve evidente que en ausencia de guión, que se dice elaborado por el tribunal, la actividad calificatoria escapa de todo tipo de control. Qualsevol prova que no sigui un test ha de tenir un guió, una pauta de correcció clara i ha de quedar aprovada prèvia a la prova o al mateix dia de la prova, abans de que us poseu i tingueu els exercicis per corregir, perquè si no es podria interpretar que les pautes s'estan fent a partir del que la gent ha escrit. Per evitar-ho, la manera més pura, transparent i clara és ho fem el mateix dia de la prova o el dia abans o els dies abans en què hagueu preparat la prova.
Això és molt, molt important. Val? Aleshores, us poso exemples de pautes de correcció, però d'aquest exemple que us deia abans de medi ambient, no? Però una mica perquè veieu de dir, és que els criteris han d'estar clars. Bueno, la normativa, no, no, em diu normativa, no. Si volem avaluar amb un desenvolupament de tema que digui la normativa, diguem quina normativa puntuem i com. No? En aquest cas, per exemple, van considerar aquestes quatre. Si deia les quatre, era un punt. Estava especificat que era 0,25 per cadascuna. Les competències, bueno, doncs reparteixen. Fixeu-vos que van desgranant cada un dels factors. És aquest el nivell al que heu d'arribar. Uns exercicis permetran més, els tècnics, per exemple, permeten més aquest desglòs, però el que és important és que, bueno, aquí us en poso un altre, no? Aquest és, per exemple, de criteris d'un exercici d'un cap de servei de tecnologia. Vale? Pues fixeu-vos en el supòsit, deia, l'Ajuntament ha nomenat, un coordinador, val? I fixeu-vos que en l'enunciat ja li estem donant moltes pistes a la persona del que anem a buscar. Li estem dient que busquem, diu, la persona té l'encàrrec de fer una proposta transformadora. Per tant, li estem dient que com a tribunal avaluarem les persones que facin una proposta dintre del seu exercici de modernització del servei, de canvi, de transformació. No volem el mateix. Tenint en compte els escenaris actuals, se't demana que com a cap i tenint en compte el PAM, defineixis de manera succinta. Llavors, aquí hi ha els criteris que es van acordar de com s'avaluaria la missió i el servei de visió i visió del servei. Val? Aleshores, he vist que aquí se m'ha esborrat la puntuació. Ah, no, això és el supòsit, ara vindrà la puntuació, perdoneu. Això és el supòsit tal com està redactat, el que veia la persona. Aquest és el supòsit que la persona el dia de la prova tenia al davant, un trosset, no tota la prova. Fixeu-vos què els deia. Què volíem? Val? I a més també els deia, el tribunal valorarà en aquest supòsit les següents competències. Compromís, organització, innovació, recerca de solucions, capacitat analítica, domini professional, optimització de recursos, organització del treball i presa de decisions. Estic fent una prova pràctica on estic avaluant competències. De fet, tothom que fa proves pràctiques està avaluant competències. Si comencem a incorporar aquest llenguatge a les proves, també els hi donem major solvència tècnica. Al final, el domini professional és el que avaluem en una prova pràctica de saber fer. La persona sap resoldre una situació tècnica X que li posem al davant. Val? I la persona sap trobar solucions davant del cas pràctic que li estic posant o sap organitzar-se la feina. Val? Aleshores, quina pauta d'avaluació davant d'això va establir el tribunal? Doncs fixeu-vos, és a dir, per la missió i la visió. 0,5,5. Missió es considera correcta i té visió estratègia. Apunta temes crítics clau. Bé, la correcta definició dels objectius estratègics. Un punt. Caldrà, com a mínim, citi aspectes com la millora i quins aspectes considerava el tribunal que s'havien de citar mínimament per arribar a aquest punt. Es tindrà en compte les propostes que faci també la resta de candidats. És a dir, que com que aquí anàvem a buscar objectius estratègics, també volíem comparar, perquè a vegades les comparatives entre uns i els altres d'objectius et fa veure la diferència, no? A l'hora de plantejar-ho. Si diuen els cinc objectius citats, 0,2 per cadascú o alineats amb aquests. Bueno, es tracta, vegeu, per exemple, el C, que havien d'enumerar cinc canvis o noves funcions. Deien, si enumeres cinc de la llista, van fer tota una llista i van dir, bueno, si en enumeres cinc, ja n'hi ha prou. Si no arriba a cinc, descomptem 0,2. Vale? Aquí, en el D es demanaven aliances externes i internes. Vale? Molt bé. Aquí el que dèiem és cada aliança correcta 0,08. Vale? Bueno, el que es tracta és que a l'exercici ha de quedar absolutament desgranada la pauta de correcció abans de corregir-ho. Abans de corregir.
heu de poder deixar en acte que aquesta rúbrica, aquest guió, aquesta pauta de correcció està feta abans de les proves. Abans de corregir, no abans de les proves, perquè n'hi haurà algunes que no podreu. O el mateix dia de les proves o abans de les proves. No us poseu a fer correccions si no teniu la rúbrica, perquè estareu obrint un focus de problema gran amb els candidats. Si després amb les actes, si les demanen i veuen que la rúbrica s'ha fet a la vegada que es anava corregint. Tingueu molt clar que aquestes rúbriques formen part de l'expedient, que si us les demanen s'han de lliurar conjuntament amb la prova, que si altres aspirants demanen accedir a proves d'altres persones, per exemple, imagineu que jo vull comparar, jo m'he quedat a 3 dècimes d'aconseguir la plaça. Pues jo tinc dret a demanar les proves dels que tinc per davant per veure si la rúbrica que s'ha aplicat és correcta. Anonimitzat el nom de la persona, les dades personals, però tinc dret. Les he de lliurar. Val? Aquí sempre hi ha molt de debat si s'han de lliurar, si no s'han de lliurar, s'han de lliurar. Fins i tot us trobareu que, a més, per exemple, ara hi ha moltes persones et demanen, un cop acabat el procés selectiu, persones que no han participat en el procés, et demanen la prova i la rúbrica per preparar-se proves. O acadèmies que demanen les proves per preparar a la gent. Vale? Aleshores, bueno, tingueu present que això és molt important. Vale. La prova pràctica. Si les bases no concreten, què avaluareu? Allò que us deia, el que heu vist en l'exercici que us he posat de pues, avaluar el domini professional, la recerca de solucions, quan abans ho poseu millor, si ho voleu posar en aquesta terminologia. Vale? I si no, dintre del cos de l'examen. Vale. Fixeu-vos que, per exemple, aquí us posava una prova pràctica que vam fer per... Nosaltres tenim una escola de disseny, l'escola Illa, i havíem de cercar un professor de disseny de moda, del cicle formatiu d'estilisme i indumentària. Val? Aleshores, a la prova pràctica, fixeu-vos que el text el que deien és les persones a la prova pràctica de docència durada estimada 30 minuts, valorada amb 14 punts, consistirà en explicar i mostrar com desenvoluparia una classe de projectes d'aquest cicle i en la realització d'una proposta d'avaluació dels continguts impartits. Per tant, a la persona li feien desenvolupar. Diu, era un role play en aquest cas. Les persones que havien arribat aquí havien de donar una classe de 30 minuts davant del tribunal. Les persones avaluadores, és a dir, el tribunal, podran formular preguntes per explorar la proposta docent i es podran fer preguntes destinades a contrastar aspectes curriculars de formació i experiència. És a dir, que en aquesta prova pràctica s'explorava tant els coneixements, les competències, com el domini professional. Ara, fixeu-vos com els li donàvem la informació per preparar aquests 30 minuts que havia de fer. Bueno, no eren 30 minuts perquè després hi havia preguntes, crec que eren 15 o 20. A la persona se li diu, per preparar la classe s'haurà de tenir en compte els següents ítems i es llisten. No poden anar venuts. Han de saber. Fixeu-vos que no només hi ha contingut, que també hi ha la transversalitat amb altres matèries, la temporització de la classe, però les dues últimes, coneixements actualitzats en relació amb l'especialitat i el mòdul, però fixeu-vos l'última, comunicació, estructuració i correcció lingüística. Val? És a dir, que no només tindré en compte que em facis una classe i que me la facis correctament, sinó com comuniques, com estructures la informació i també ets un docent en aquest cas, no? Doncs la correcció lingüística, que és una cosa que hauríem d'avaluar a tots els tècnics i a totes les persones que acaben fent expedients. Val. A l'hora de corregir, coses fàcils. El meu consell, aquí no hi ha res escrit, és a dir, us parlo des de la nostra experiència com a equip. L'aconsellable és que si, per exemple, teniu la pauta d'avaluació i heu desenvolupat un tema o una prova pràctica i teniu la rúbrica, com a mínim, cada exercici amb aquella rúbrica l'avaluïn 2 persones, que després contrastin si han quedat molt a prop o molt lluny.
Normalment, d'aquesta manera garanteixes que el criteri s'està aplicant d'una manera uniforme, d'acord, i que no hi ha grans discrepàncies. Quan s'acorda també que, per exemple, si jo l'he avaluat amb un 6 i la meva companya que està en el tribunal ha posat un 7,5, en aquests casos en què hi ha discrepàncies importants, es tornen a revisar i normalment el que es fa és que ho revisen les dues persones o revisa el tribunal sencer. I aleshores s'ha de decidir si la nota és la mitjana de les dues o es queda la més alta, si ja sembla correcta o no, o la més baixa, el que es decideixi. És molt important que s'acordi com s'avalua i qui avalua per el criteri d'especialització. Aleshores, decidiu què passa en cas de discrepància, si us quedeu la nota alta o la baixa o la mitjana. I el que és molt important, clar, després la gent vol que, els candidats volen que els hi fem un retorn. Aquest retorn és important que el puguem donar amb la graella al davant i les nostres notes. Què s'haurà d'ensenyar? S'haurà d'ensenyar la graella. Les notes on vosaltres heu pres nota de lo que heu anat fent, en principi, és una documentació que, si heu anat apuntant a sobre del document, li podeu anar ensenyant, mira, aquí això t'ho vam marcar perquè vam considerar que era incorrecte o aquí faltava aquesta informació. A la persona el que se li dona és la rúbrica sense les nostres notes i el que se li dona és també la seva prova. Val? Però haureu de decidir, el normal és que qui faci el retorn sigui la persona o persones que han avaluat. Val? Si els que han avaluat són assessors, aleshores els assessors sempre hauran d'estar acompanyats com a mínim d'un membre del tribunal. I sobretot, cada vegada que feu un retorn, heu de deixar constància de que la persona se l'atén, qui l'atén, en quin moment i què se li lliura amb un acte i que quedi constància en l'expedient. Val? Això és molt important, també. Val, vaig acabant perquè veig que són 23. I voldria deixar mitja horeta perquè pugueu fer preguntes i pugueu... Val? Aleshores, l'entrevista. Molt important el que us deia. Sobretot, si us trobeu amb unes bases que parlen d'entrevista personal, esteu venuts, perquè l'entrevista personal no sabem si ens estan demanant una curricular o una competencial. Es pot deduir per on estigui del procés. És a dir, si és un procés d'oferta pública i està en el concurs de mèrits, doncs deduïm que és una entrevista curricular. Però estaria bé que ho concreteu. Val? A vegades m'he trobat que en algunes convocatòries es fa una barreja entre curricular i test psicotècnic i barregen les competències i no queda clar i la persona ni el propi tribunal sap què han de fer. Aleshores, aquí s'han d'aclarir les bases, sobretot identificar molt bé si estem en una competencial, recomanable que si feu una entrevista competencial, si podeu, tingueu el suport d'un test competencial previ, perquè al final el test també et permet anar verificant quines competències i anar contrastant. Però bueno, es pot fer sense test també. El que no us recomano és que només feu test sense entrevista competencial perquè no és una eina única el test competencial per determinar les competències. El test serveix per contrastar després amb una entrevista. Aleshores, de totes les entrevistes que feu, sigui curricular, sigui competencial, caldrà una graella, una rúbrica d'avaluació. Aquí sí, amb caràcter previ, perquè hem de garantir que totes les entrevistes que fem seran, preguntarem el mateix a tothom. Preguntar el mateix a tothom no vol dir que preguntarem en el mateix ordre. És a dir, la persona a vegades et contesta coses que vas a preguntar després. Doncs ja ho apuntes, no cal tornar-li a contestar. O per l'enraonament que t'està donant, ja ve més a tot preguntar-li una cosa que venia molt més avall i ja ho avances. És a dir, el que hem de garantir és que li fem les mateixes preguntes, si bé, per exemple, sí que podem explorar d'un tema en concret, si no ens queda clar, podem anar aprofundint d'aquest tema en concret. No vol dir que no puguem aprofundir d'aquella pregunta. Val? És molt important que de les entrevistes que es facin, tots els membres que estiguin presents a l'entrevista prenguin les seves notes sobre la seva rúbrica.
perquè després, si s'han de fer retorns a les persones, aquestes notes serveixen per fer memòria de lo que ha contestat, de per què s'ha posat una puntuació o una altra. Val? També el més aconsellable és que avalueu cada persona quan acaba l'entrevista. Els que heu fet moltes entrevistes sabeu que quan n'has fet 3 o 4, al final ja tens un pupurri al cap, que és millor que fas l'entrevista, omples la rúbrica, parleu de la nota i passeu al següent. Sí que després, com el que podeu fer és veure doncs, si més o menys els mateixos criteris de l'inici al final s'han mantingut. Com que les entrevistes són pesades, també us recomano que no feu 10 entrevistes seguides, perquè el que vagi primer tindrà molta més avantatge que el que vagi últim, perquè el tribunal estarà absolutament cansat. Per tant, moduleu el nombre d'entrevistes per tal de que tothom tingui un tribunal receptiu i no esgotat. Val? Una altra cosa molt important. L'entrevista curricular és una entrevista que explora la coherència del perfil professional i formatiu de la persona. Si a la valoració de mèrits ja heu donat 0,5 per un postgrau, a l'entrevista curricular no podeu tornar a puntuar el postgrau, perquè estaríeu puntuant la mateixa cosa. Què heu de puntuar en aquesta entrevista? En aquesta entrevista el que s'ha de puntuar, per exemple, és la persona s'ha mantingut formada durant el temps, la transversalitat de les formacions, el fet de que s'ha preocupat no només de fer formacions específiques, sinó que, a més, s'ha preocupat i ha fet un postgrau d'especialització. I no li puntues el postgrau, sinó el fet del conjunt de formacions que té, que tenen una coherència, que ha anat creixent. El perfil professional, el mateix. No li puc tornar a puntuar que té 5 anys d'experiència en el lloc de treball, perquè això ja l'he valorat com un mèrit. El que sí que li puc puntuar, per exemple, és doncs que ha tingut una progressió professional coherent, no? que hi ha hagut un increixendo, que el perfil de conjunt que mostra l'entrevista sobre quin tipus de feina es fa, les propostes que s'ha pogut explicar, el conjunt d'informació que ens dona mostra una solidesa d'aquella persona professionalment. Val? Aleshores, us he posat alguns exemples que fem servir nosaltres. Són exemples, va? Aleshores, perquè veieu una mica que, com ho treballem. És a dir, la formació, en aquest cas, la trajectòria professional, l'adaptabilitat al context organitzatiu, per exemple, això és una cosa molt important avaluar en una entrevista curricular. El fet que la persona es veu que ha treballat a diversos llocs i s'evidencia que s'ha incorporat. Hi ha gent que potser veieu que ha durat 3 mesos a cada feina i quan li pregunteu les raons d'aquests canvis, s'evidencia que la seva capacitat d'adaptació als equips, a les feines, és baixa, no? Bueno, doncs podeu posar. Per què? Perquè ho esteu preguntant, ho esteu veient i hi ha una raó que ho evidencia. Una altra cosa molt important que podeu preguntar a les entrevistes curriculars, per què es presenten? És a dir, s'han de presentar i heu d'avaluar raons professionals. És un projecte que encoratja, que li fa il·lusió, que vol treballar pel servei públic. Persones que et diguin, que t'ho diuen, no és que vull treballar a prop de casa o vull tenir una seguretat, no és una contestació que tu puguis avaluar correctament, tot i que sigui legítima, però no es pot avaluar correctament, diguéssim, o positivament. Vale, aleshores, l'entrevista competencial que formaria part del procés d'oposició pot ser eliminatòria o no eliminatòria. Nosaltres, per exemple, a Sabadell l'estem fent servir a tots els processos d'oferta pública, però el que fem és que no és eliminatòria, però sí que dona 10 punts o a dintre del procés. Clar, si tu has fet una prova competencial, si tu has fet el temari general, has fet l'específic i després hi ha 10 punts més en joc, per un perfil competencial, li acabes donant un pes a les competències. Encara que no t'elimini, les competències acaben donant aquest gir a les proves. Val? Aleshores, és important que les bases identifiquin quines competències s'exploraran. Recomanable que a l'entrevista s'explorin 4 o 5 competències
perquè si no necessitareu 2 hores d'entrevista, és a dir, una entrevista de 45 minuts pots explorar 4 o 5 competències ben fetes. Val? Penseu també, com a recordatori, que les proves pràctiques també us permetran treballar per competències. Estreneu-vos si no ho heu fet amb les proves pràctiques i després doncs, aneu-vos atrevint amb les competencials. A l'hora de conduir-les, no? A l'hora de conduir-les, doncs, nosaltres, per exemple, en els nostres equips hem incorporat les figures dels psicòlegs, que són fonamentals en els equips de selecció, fonamentals, i més en el moment que estem, de relleu generacional i de consolidació d'interins i processos selectius per tot arreu. Val? La figura és necessària, però si no la teniu, podeu contractar-la per aquelles entrevistes en concret. Penseu que les persones que contracteu arriben per quedar-se, estaran molts anys amb vosaltres i val la pena invertir en una bona selecció, però també es pot formar els tècnics de selecció perquè sàpiguen conduir aquestes entrevistes. Val? Us he portat alguns exemples perquè veieu una mica com funcionen les competències. No? Per exemple, doncs, en domini professional teniu a primer definida la competència i a sota els 2 puntets el que fa és explicar les preguntes que fem per explorar-ho. No? Pues, explica una situació viscuda en un entorn laboral, en la que hagis hagut de resoldre un problema. Val? Bueno, a cada competència li vinculem preguntes que ens permetin explorar el que volem trobar, que aquella persona doncs, té aquest domini. Com? Li preguntem sobre coses que ha fet. Hi ha una gran diferència de preguntar què t'agradaria fer o en què creus tu que ets bo, quin és el teu punt fort, amb preguntar sobre coses en què ha fet bé o ha tingut problemes i com ho ha resolt, perquè llavors t'està parlant de realitats. Amb l'altre és més fàcil que hi hagi contestacions sesgades, lògicament perquè la persona vulgui agradar a l'entrevista. No? Aleshores, bueno, els indicadors de conducta a partir d'aquestes preguntes són les que ens permeten avaluar. Aleshores, val, l'últim ja per acabar. A l'hora de seleccionar-ho, vale? Sobretot, el tribunal, què haurà d'acordar? Haurà d'acordar quins temes selecciona, com s'organitza, com estructura i a partir d'aquí quins ítems dona per fer-ho. D'acord? Aleshores, jo crec que ho deixo aquí perquè si no em menjaré tot el temps i m'agradaria, ara veig que hi ha preguntes, m'agradaria que poguéssiu formular-les i que pugueu aportar. Hola, Virginia. I hola a tothom. Jo he estat fent el seguiment de tot el chat i de totes les preguntes. Se'm sent bé, Virginia? Tu com pots contestar? Sí? No em poso els cascos, doncs. Va. Primer, felicitar-te, Virginia, perquè la veritat és que ha sigut superinteressant. Has tocat tots els temes i d'una manera molt pràctica i molt pragmàtica, que jo crec que és el que interessa en aquest tipus de jornades i el que necessitem tots plegats, no? Llavors, a veure, ha sigut una sessió molt activa, Virginia, perquè en el chat hi ha hagut molta participació i també en l'apartat de preguntes i respostes. Aleshores, jo, com que ens queden... Hola, Xavier, bon dia. Com que ens queden uns 25 minutets, sí que m'agradaria fer una resposta general a gran part de l'activitat que hi ha hagut en el chat. Val? A veure, com a membres dels òrgans de selecció designats per l'Escola d'Administració Pública, el que heu de saber és que teniu una funció que és la de participar en el Tribunal de Selecció igual que la resta de membres d'aquest òrgan, a diferència de secretari i de president, que tenen unes funcions, a més de la pròpia dels vocals, qualificades, que en diem, perquè són els responsables doncs de portar d'ofici aquest tribunal i de registrar tot el que fa, ho dic molt resumidament.
això ho heu de tenir present, no sou ni més garants de la legalitat que qualsevol altre membre d'aquest tribunal, ni teniu una funció especial pel fet que us ha designat l'alcalde o òrgan competent de l'administració, compte, a proposta de l'Escola d'Administració Pública, perquè ho diu la normativa vigent. És cert que l'objectiu és aportar més imparcialitat en el tribunal, és evident, però no sou els jutges ni els garants de la legalitat ni teniu en el vostre vot un pes específic o de més responsabilitat que qualsevol altre membre de la gran selecció. També heu de saber que la Generalitat no és competent sobre la legalitat o il·legalitat dels processos selectius a l'administració local. La selecció local és competència local i, per tant, és l'òrgan de govern de cada administració qui aprova les bases i qui aprova les normes del joc i qui té la responsabilitat després de defensar-ho davant dels tribunals de justícia. D'acord? Per tant, ni hi ha participació en les bases, ni pot haver participació en les bases de ningú que no sigui a les persones que designi l'alcalde, que tampoc tenen per què ser els membres que estan en l'òrgan de selecció de la pròpia administració. És a dir, no hi ha un dret o un títol o una competència per activar, diguem, o per intervenir en fases del procediment de selecció que són competència de l'òrgan local i que escapen a la competència del Tribunal de Selecció. Dit això, la competència del Tribunal de Selecció és executar el procés selectiu, el que us ha explicat avui la Virgínia, és a dir, preparar les proves, avaluar-les, avaluar els mèrits, fer les entrevistes, tot el que és execució de les proves, d'acord amb el que han establert les bases de la convocatòria. Que l'única persona jurídica, en aquest cas, òrgan competent per modificar aquestes bases, és el mateix que les aprovades. Ja decidirà aquest òrgan si les modifica o no les modifica. Val? No teniu una càrrega de revisió de la legalitat d'aquestes bases de la convocatòria. Dit això, es pot constar en acte el que us sembli, val? Però que sí que tothom ha de tenir clar quin és el seu paper en el procés de selecció. Vull dir, perquè hi ha hagut molta activitat en el xat en aquest sentit, cadascú ha d'estar en el seu rol. La Virginia l'ha explicat molt bé, que el vostre és participar en els tribunals de selecció i, evidentment, queixar-vos quan no es compleixin o no respectin els vostres drets en relació a aquesta participació, perquè això farà que vosaltres no pugueu complir el vostre deure en aquest àmbit. Quin és el vostre deure? Com deia, participar en tot el procediment d'execució de les proves. Per tant, evidentment, cal que tingueu la informació prèvia, cal que us convoquin en temps i forma, en el manual dels òrgans de selecció ho veureu, és un òrgan col·legiat, hi ha d'haver una convocatòria 48 hores abans amb un ordre del dia, amb tota la documentació necessària. No es poden fer les proves si no heu arribat, no es poden convocar el mateix dia que es fan les proves, no és factible prescindir de la presència del membre. Ull, si ha estat correctament convocat, si se us convoca correctament amb antelació i informació necessària i pel que sigui no arribeu a temps, sabeu que hi ha aquí el joc del quòrum, que l'òrgan pot actuar i si no heu arribat, doncs us substitueix pel suplent i si el suplent tampoc ha arribat o no ha pogut estar convocat, en tot cas la sessió pot continuar i depèn de la tardança, del marge que hi hagi i del tipus de prova que sigui, podreu incorporar-vos o no després a l'òrgan de selecció. Si és una prova d'avaluació de proves orals, per exemple, i arribeu tard, ja no és possible, perquè aquí ja trencaríem les normes de la unitat d'acte que en diem, és a dir, que hi hagi un únic criteri en la resolució o en la puntuació. Si arribeu tard en una prova que s'està fent per escrit, però arribeu abans que es comenci a corregir, en principi no hi ha problema. Però no sou vosaltres qui ha de vetllar perquè el procés selectiu sigui legal o no sigui legal, o si les bases estan bé o no estan bé, o si s'han puntuat més unes coses que unes altres aplicant les bases. Aquesta no és la vostra competència. És la de participar en el procés. Si en la correcció de les proves, si en l'elaboració de les proves, no s'us ha deixat participar, no s'us ha tingut en compte, no s'han incorporat els vostres vots particulars, si s'us ha... Aquí deia que hi ha gent que ha tingut pressió. Bueno, tot això ha de constar en l'acte. Evidentment, teniu dret a votar en contra, teniu dret a abstenir-vos i si no us feu vots particulars, demanar-li al secretari del tribunal que els faci constar. Si amb tot això no us fa cas, jo us diria que feu un registre d'entrada normal i corrent i que ja serà l'òrgan competent d'aquella administració que tindrà la patata de gestionar aquell registre d'entrada, aquella petició que esteu fent. És a dir, utilitzeu els mecanismes que coneixeu. Ho podeu posar en coneixement de l'escola, lògicament.
però també heu de saber que l'escola no és competent per fiscalitzar l'actuació dels òrgans i la gestió local. No té la competència. Per tant, tampoc l'escola pot trucar a l'alcalde o a qui sigui d'aquella administració i dir, escolta, això ho heu d'anul·lar o això ho heu de fer. No. És l'administració local l'única competent. I els únics que poden presentar aquí un recurs si s'ha actuat de forma malament o si pensen que allò els ha perjudicat o que no s'ha actuat amb transparència, doncs són les persones que s'han presentat en el procés selectiu, són les persones interessades. I en determinades matèries doncs, ja intervindran, si les bases no són correctes, doncs el tema de la legitimitat, és a dir, els òrgans de representació unitària, els òrgans de representació sindical, depèn del tipus, els òrgans, els col·legis professionals, etc, etc. I això ho simplifico molt, però en cada àmbit, en cada matèria, en cada moment, tindran o no legitimitat. D'acord? Però com a membres del tribunal, la vostra funció és fer constar allò que considereu que no respecta els vostres drets, que no són les bases. Que no són les bases. Si les bases són il·legals, ja ho diran les persones que s'han presentat al procés selectiu, però no els membres dels òrgans de selecció, ni vosaltres ni qualsevol altre dels que en formin part. Dit això, sí que és cert que la interpretació de les bases, quan siguin confoses o quan donin possibilitat d'intervenció, és a dir, interpretació, sí que és competència de l'òrgan de selecció i, per tant, sí que aquí teniu la responsabilitat d'interpretar aquestes bases d'acord amb els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Aleshores, en relació amb aquest tema, ha sortit una pregunta, ja em passo a les preguntes de l'apartat de preguntes i respostes, que deia, una mica comentava la Virginia, no? Quan hi ha una insaculació, l'òrgan pot decidir no incorporar temes que ja considera doncs, que no corresponen o que són molt extensos o pot acotar els temes. La veritat és que és interessant la pregunta que ha formulat una noia, diu, això no infringeix el principi d'igualtat perquè pot haver impedit que altres s'hagin presentat al procés selectiu. No sé com ho veus, Virginia, jo d'entrada diria que el principi d'igualtat sempre s'ha d'aplicar en l'aplicació de les bases, és a dir, en aquest cas entenc que no s'infringeix perquè les bases no. S'han publicat per tothom. I el tema l'únic que estàs fent és acotar-lo. De fet, a la persona li estàs dient, en 2 hores no tindràs temps de fer-ho tot, fes aquest tros. I és igual per tots els que estan allà, que estan participant. Per tant, no... I a més és que estàs estalviant el fet, el que us deia abans, no? que llavors no doni temps a fer tot el tema. Exacte. Jo crec que no hi ha problema perquè no estem fent una diferència entre aspirants, sinó que simplement és una decisió perquè han de selecció que afecta a tots per igual, els que es presenten. És a dir, el principi d'igualtat el plantegem en els requisits d'accés, que això és bases de selecció, i també l'apliquem després en com executem aquest procés selectiu. I com dèiem ara amb la Virginia, no s'infringeix perquè la decisió afecta per igual absolutament a tothom. De fet, és funció de l'òrgan de selecció preparar les proves i fer baixar les bases, és a dir, concretar-les en el procés concret. Per tant, estaria correcte. Comentàveu, també ha sortit en les preguntes, en diverses preguntes, el tema de les consolidacions i de les estabilitzacions. També en el xat, que si es puntuava més o menys. A veure, són processos diferents dels ordinaris. D'acord? Aleshores, les regles del joc també són diferents. Els processos d'estabilització, això que ara doncs, tots sentim a dir, no? En personal, que té una temporalitat llarga i una temporalitat doncs, que en principi ja ha superat els límits de que ja es considera un ús indegut o un abús de la temporalitat. Són processos diferents. Aquí els tribunals de justícia permeten una valoració àmplia de l'experiència dels serveis prestats. Algú deia, valoren el doble la de l'Ajuntament que el de qualsevol altra administració. Hi ha sentències del Tribunal Suprem que admet fins a 4 vegades més valorar l'experiència a la pròpia administració, en el propi cos o escala, que en la resta. La lògica és diferent. Penseu que aquí la lògica, podem parlar de l'estabilització de places, ho podem dir de moltes maneres, però la lògica del fons és que aquí hi ha hagut persones que estan en plantilla, que fa molts anys que hi són, amb o sense encadenar contractes o nomenaments, tant se val. Sí que entrarien en els paràmetres del que s'ha estimat per la legislació bàsica de l'Estat com a estabilització. I aquí les regles de joc són diferents, l'experiència dels serveis prestats pot meritar fins a un 33% del total de mèrits
És cert que a Catalunya tenim les normes vigents de funció pública catalanes que segueixen sent un topall respecte al que es preveu en la legislació de l'Estat i encara estem en aquest 33% de mèrits. No sabem si es modificarà o no ara quan surti finalment la llei d'estabilització, el que va començar pel Real Decreto Ley del juliol. Ja veurem. Però sí que aquí obriu la ment perquè us trobareu amb convocatòries que estan molt dirigides i molt enfocades a consolidar les persones que hi ha. Per tant, sí, es pot meritar molt més, sí, es pot meritar molt més que en la nostra administració que en la resta d'administracions i sí, les proves podran ser molt més encaminades a demostrar expertesa i a demostrar experiència, el que deia ara la Virginia, de les competències i del coneixement de les tasques. És així, perquè partim de situacions que s'han declarat o que s'entén que són abusives. Val? I, per tant, les persones que les han patit tindran més facilitat per obtenir aquestes places que d'altres que no han passat per aquesta situació. Això és la realitat i per tant, això passarà. No? No ha de ser igual, evidentment, amb les places ordinàries, amb les convocatòries ordinàries de selecció. També hi havia molt la queixa d'això, la manca de participació. No? La manca de participació, també penseu que l'administració local, moltes vegades, hi ha pocs recursos, molta pressió, molta feina, i de vegades no s'organitzen les coses amb la suficient antelació o planificació, moltes vegades no amb un ànim de fer les coses malament, sinó perquè es van premure de temps. No? Aleshores, de vegades es preparen en els departaments X d'aquella administració i certament no es té prou en compte la participació de la persona designada per l'escola i hi ha aquella cosa de pensar que, bueno, que el dia de la prova ja l'explicarem i ens ajudarà a corregir i aquesta és la participació. Aquí és la vostra decisió ser més o menys proactius. Jo us recomanaria que aquelles persones que doncs, evidentment teniu un interès de participar des del primer moment, en el moment en què se us designa, us poseu en contacte amb recursos humans de l'administració que convoca i que us poseu a disposició i que digueu quina voleu que sigui la vostra intervenció, perquè doncs, potser també hi haurà qui diu, mira, jo vinc el dia de la prova, estic en la correcció, passa-m'ho abans que m'ho miro, faig una aportació, d'acord? Hi ha qui vol estar des del començament, no, jo vull venir, les fem junts, és a dir, expresseu també quina voleu que sigui la vostra participació. Que ja us dic que moltes vegades no és les situacions no es donen amb voluntat d'excloure la participació del membre de l'escola. I tant jo com la Virginia hem estat en diferents administracions de diferents tamans i hem vist diferents dinàmiques i ja us dic que moltes vegades, com us deia, els recursos són limitats, el temps també i les urgències, no? Exactament el mateix. I potser sí que tendim a fer les coses doncs, pim-pam-pum, no? I fer els vestits sense tenir en compte tot el procediment. Jo us diria que això sí que sentir-vos doncs, amb tot el dret de tenir aquesta proactivitat. Us he posat també en el chat, que ha quedat per aquí colgat, suposo, algunes direccions electròniques de consultes que ens havíeu fet arribar abans sobre temes de titulacions, equivalències, universitats. Tot això també és un món, ja ho sabeu. Llavors, bueno, si us poden servir de referència per situar-vos més amb el tema de les, sobretot, equivalències i les LOEs, les LOCSES, els títols universitaris, els màsters, els graus, doncs, per tenir una mica més d'informació. El tema dels observadors, de l'accés a la documentació, ja crec que la Virginia l'ha aclarit molt, l'ha explicat molt bé, crec que aquí s'han resolt els dubtes. Llavors, Virginia, ens preguntaven, ja més baixant en el cas, tema més pràctic, algú ens preguntava quines són les proves més adequades en relació als grups C2 i C1, perquè és veritat que has comentat que certament moltes vegades els hi posem les mateixes proves, els mateixos tests o la mateixa dificultat que en els grups de tècnics, no? Com ho veus, això? Bueno, depèn de... Si parlem de la prova... Clar, és que sempre estem parlant de que estem fent oferta pública, no? Amb borses, ja no, potser ja no va tant el representant de l'escola, no? Perquè no hi ha oferta pública i de més, però és que segurament
les millors proves per mi són les pràctiques. És a dir, les proves pràctiques t'ensenyen com la persona fa les coses. És a dir, si tu has de triar algú que té un grup C2 o fins i tot has de triar una jardinera, per exemple, el millor que pots fer és agafar, demanar quines són les coses bàsiques que fa una persona que ha de fer de jardinera i li fas fer. Clar, és una prova diferent, però és la manera d'identificar que aquella persona sap fer l'ofici. Llavors, amb els auxiliars administratius, o amb els, jo considero que s'haurien de fer proves, si anem a lo competencial, que et demostrin que les persones pues, saben doncs, endreçar la documentació, tenen un bon ordre a l'hora d'organitzar-se la feina. Què hauran de fer? Hauran de fer molta tramitació electrònica, hauran d'entendre documentació administrativa. No l'hauran de redactar, però l'hauran d'entendre, l'hauran de tramitar. Pues no és el mateix el que l'ha d'elaborar i l'ha de signar que el que l'ha de tramitar. Aleshores, les proves han de ser diferents i els temaris han de ser diferents. Jo sento haver liat una mica el tema amb les bases. El que volia fer, reflexionar amb les bases, era el fet de dir, evidentment, si tu ja ets membre del tribunal i ja te les trobes fetes, aquí no pots fer res, d'acord? Però sí que volia posar una pinzellada de dir, les bases són molt importants, a l'hora d'elaborar-les s'ha de tenir en compte que el tribunal serà la seva bíblia, no podràs sortir d'aquí. Val? I per tant, les persones que elaboreu bases, tingueu en compte que el tribunal vindrà molt condicionat per lo que hi hagi en aquestes o lo que no hi hagi. Aleshores, sí. En aquest sentit, d'aquí que el tema dels temaris, no? De dir, els temaris jo crec que s'han d'escurçar molt per tothom. I, per exemple, una cosa que us recomano que ens està funcionant bé a nosaltres a l'hora de fer temaris és la pròpia escola d'administració té penjats a dintre continguts molt endreçadets, molt curtets i bastant didàctics. Doncs nosaltres aquests temes són els linkem en el temari general i el test va només sobre aquest contingut. O sigui, estem fins i tot en oferta pública donant el contingut que s'han d'estudiar. De tal manera que el tribunal el que agafa és aquell material i sobre aquell material elabora les proves. Aleshores, bueno, són idees que a nosaltres ens estan funcionant bé i que penso que poden ajudar els tribunals a treballar bé. Respecte havia un tema que volia contestar i ara se m'ha anat. Sobre aquest tema que deies, també en el xat he posat els links dels recursos que ofereix l'Escola d'Administració. Vull dir que si el recupereu, doncs això que comentava la Virginia dels temaris, sí. El manual... Una cosa que ha sortit molt, anava ara llegint una miqueta així ràpid el que s'havia escrit. Penseu una cosa, jo he començat la sessió explicant que el tribunal és un òrgan multidisciplinar. Vosaltres, com a membre del tribunal, estareu en qualitat d'expert d'una de les potes, no de totes. Llavors, és normal que hi hagi proves que jo, per exemple, a la temari específic, quan presideixo o estic com a vocal en un tribunal, puc estar en el temari general o puc estar en tant que experta en selecció a la part d'entrevista, però quan es tracta de fer la prova de temari específic, doncs jo no sóc experta en allò. Qui ho farà? Les dues o tres persones del tribunal que siguin expertes en aquella matèria. Clar, altra cosa és que el tribunal digui vosaltres feu la prova perquè sou els que en sabeu. Vale, feu-nos una proposta de prova. Quin tipus de prova ens agradaria? Home, doncs que sigui més un supòsit pràctic, que hi hagi diverses preguntes o que es tractin aquests temes i aquests temes. Sí que es pot debatre al marc, però al final heu de pensar que com que no, ningú és expert de tot, és una feina, per això deia, és una feina a trossos de tots els que conformen el tribunal. Llavors, el que sí que entenc per algunes de les coses que he anat escrivint és que és molt important que, en general, a vegades costa molt que les persones trobin el temps o vulguin involucrar-se justament en preparar la prova o en preparar la graella, perquè, clar, vosaltres esteu en tant que membres de representants de l'escola, però també teniu la vostra feina. Aleshores, clar, ostres, les persones que tenen ganes d'involucrar-se normalment són molt benvingudes, perquè en general és molt solitària aquesta feina per la feina que dona, no? Per tant, el que jo us diria és que transparenteu des del primer dia, com deia la Eva,
quin és el vostre rol a dintre? És a dir, nosaltres volem formar part de, volem treballar les proves des d'un principi, volem estar a la rúbrica, perquè si no els calendaris són molt justos i aleshores qui té el neguit de complir amb els calendaris doncs va tirant i va fent propostes. Val? I això es pot viure a vegades com que no m'han deixat participar, no? Exacte, sí, coincideixo totalment. O sigui, el que us deia, nosaltres, clar, anem amb terminis ajustats, també tenim molts temes. Hi ha hagut una persona que ho deia en el xat, que he fet una foto i tot, perquè jo crec que l'ha clavat, no? O sigui, és un, diu, jo vaig participar del començament al final, fent-ho tot, com diu la Virgínia, i va ser un procés etern i va portar molta feina. Clar, és que és així. És que és així. I llavors, una miqueta, aquest esforç, o sigui, i jo sempre dic que una de les causes de que hi hagi tant personal interí, a banda de les lleis de pressupostos, és la manca de recursos per gestionar els processos selectius, perquè són molt complexos. Aleshores, una mica com us deia la Virgínia, nosaltres ens hi podem dedicar i volem al començament. Moltes gràcies, encantats. Llavors, és això, de vegades tampoc trobem el punt perquè, bueno, no sabem, no?, cadascú la feina que té. I en administracions més petites això sol passar més. Encara sol passar més, perquè estan més acostumats a fer moltes coses diferents, ara faig això, ara faig allò, amb poques persones, i normalment es tira, i et deixes, diguem, la planificació i incorporar cada pas i avisar tothom i fer-ho tot, doncs t'ho deixes. Ja us dic, no penseu que es tractarà sempre que passi això d'un tema de mala fe, no. Aleshores, jo, com la Regina, us convido a comentar-ho. En el xat esteu dient que no trobeu els links. És que heu participat molt en el xat. Llavors, heu d'anar pujant amunt. Eva. Digues, també. Em sent? Mira, no, sí, és que jo també estic veient el xat de la gent que està participant. Si un cas, fem una cosa. Bueno, també estan preguntant molt si aquesta presentació estarà. Sí, estarà. Estarà penjada a la web i, per tant, podreu veure tots els exemples amb la relació, és a dir, no només la presentació que ha posat la Virgínia, sinó tota l'explicació de tota la jornada. Us ho enviarem per correu electrònic, us avisarem quan estigui tot editat, perquè hem de posar uns títols i tardem un parell de dies. I anava a dir que si m'adjuntes els links que has fet arribar, els adjuntarem en l'email que avisarem a tothom que tenen la jornada a la seva disposició a la pàgina web de l'escola. Sí. Perquè així sí que és veritat que han participat tant que si vas a buscar els enllaços et fas un embolic perquè estan molt amunt i la gent va posant coses i aleshores se't mou el xat i és una miqueta complicat. Per tant, amb el correu que enviarem dient que estan que la presentació i el vídeo ja hi són, adjuntarem un enllaç del manual, si cal, i adjuntarem els enllaços aquests que deia la Eva de les titulacions i aquestes coses. D'acord? Ho enviarem tot per correu electrònic. Molt bé. Segueix, perdona, Eva. Sí, no, res, llavors volia aclarir simplement, que també ho ha comentat la Virgínia, però per si hi ha algun dubte sobre aquest tema que també sortia, la diferència entre el que és interessat o el que és el públic en general. És a dir, abans preguntaven, ens poden demanar les pautes de correcció o ens poden demanar només els interessats? La Virgínia ho ha comentat, l'interessat administrativament és la persona que està afectada pel procés, és a dir, és l'aspirant. I aquest té un dret que se'n diu qualificat d'accés. Per què? Perquè pot tenir accés als mèrits i a les proves de la resta d'aspirants i, en aquest cas, fins i tot identificant la persona aspirant. Per què? Perquè estan en una competència. I això sí que el Tribunal Suprem fa temps, ja fa anys, que ha reconegut aquest dret. Altra cosa és la llei de transparència, que deia la Virginia. A nosaltres ens demanen, no?, les empreses d'oposicions ens demanen les proves. Doncs ens demanen les proves, ens demanen les correccions i és una cosa que s'ha de donar en virtut de la llei de transparència. Però aquí sí que han de ser documents no personals, és a dir, ni anonimitzats, és a dir, documents de treball, els documents de les bases, les proves, les pautes. També hi ha algun cas en què s'ha reconegut el dret, per exemple, que et demanin les proves dels tres millors, de les tres millors notes, els tres millors aspirants en aquella prova. I crec que va ser la GAIP que també va reconèixer aquest dret, sempre i quan s'anonimitzi, que bueno, pots anonimitzar, però bueno, fàcilment pots acabar deduint per les puntuacions de qui són les proves. Però en tot cas també s'ha reconegut això,
Sí que és veritat que quan fem les llistes i les publiquem, aquí hem d'anar en compte, aquí també la GAIP recomana que els aspirants que són no aptes no s'identifiquin nom i cognoms. En canvi, dels aspirants que són aptes sí que els hem d'identificar amb noms i cognoms. Llavors, és una miqueta, jo que recomanaria que repasseu també el manual, que aquest tema també es tracta, de com s'han de fer les publicacions. Tot i que segurament en l'administració corresponent ja hi haurà doncs, el coneixement d'aquests temes, però que sí que no està de més que tingueu també aquest coneixement sobre cada concepte, què és un interessat, qui té dret d'accés d'acord amb la llei de transparència i com s'ha de donar aquesta informació. D'acord? Aquests eren una mica els dubtes, dels mèrits, de la consolidació, de com es puntuava, la intervenció, el paper que heu de tenir, el que hem explicat. Jo crec que ha quedat molt, molt clar. També, per la vostra tranquil·litat, tot el que us ha explicat avui la Virgínia també s'imparteix a l'Escola d'Administració Pública pels gestors de recursos humans de l'administració local. És a dir, que deia, això els heu de dir amb ells. Ja els hi diem. Ja els hi diem, eh? Els hi diem i els hi diem moltes vegades. De manera que també tenen aquesta informació. També és veritat que a vegades comentem no, que hi ha molta rotació en els departaments de recursos humans. O sigui que, bueno, no és una feina... Per què serà? Per què serà? Exacte. No és una feina fàcil. Som a l'últim moicano. Bueno, moicanes en aquest cas. Exacte, jo crec que som, bueno... Som una espècie. Però bueno, que sapigueu que sí, que es fa formació, que no només us expliquem a vosaltres, que us expliquem a tothom. I què he de dir, jo crec que la Virgínia compartirà amb mi, que sempre són persones molt receptives, que són persones amb ganes de fer bé les coses, que moltes vegades és desconeixement, d'altres és manca de recursos, d'altres és que no ho sabia, d'altres... Però que sempre que tothom ve a aprendre a l'escola, doncs s'emporten un coneixement volgut, que venen voluntàriament i que aprenen tot el que se'ls explica i que tenen ganes de fer bé les coses. Però és veritat doncs, bueno, que hi ha els recursos que hi ha i de vegades es pot fer més bé o fas les proves, com deia la Virgínia, no? Doncs les competències. Clar que necessitem persones que dominin aquesta matèria. Llavors hi haurà administracions que podran fer aquesta inversió i n'hi ha que seguiran fent potser només el test. Bueno, és tot un tema... De dotació de recursos i de cultura no? d'aquella administració pública, però nosaltres ho treballem i els hi diem i anem insistint en el tema, de manera que tranquils que aquesta informació es dona. I sobretot el que us deia, heu de viure l'experiència en positiu. No pensar que teniu la càrrega de que es compleixi el 100% de tot del començament al final. No es correspon a aquest rol. El rol és de formar part d'aquest tribunal i participar activament i fer constar el que us sembli que heu de fer constar i votar el que us sembli que heu de votar i demanar participar el que teniu dret de participar i el que vulgueu participar. D'acord? De manera que, bueno, que això ho heu de tenir present perquè si no tindreu aquest malviure, aquesta situació d'angoixa que hem detectat en el xat i també en les preguntes que ens havíeu fet arribar prèviament. Jo crec que, a més a més, ho hem contestat tot. El tema de les indemnitzacions, que també preguntàveu en avançat, és normativa. L'administració local no podem sortir de la normativa que ens és d'aplicació. Llavors, les indemnitzacions per raó del servei venen pautades pel Real Decreto de l'any 2002. Aquí no ens les podem inventar. Estic d'acord que és una indemnització insuficient per la responsabilitat que comporta participar en un òrgan de selecció. En tot cas, si ni això us paguen, que sapigueu que teniu el dret a reclamar-ho i el que us deia, si no us en sortiu, diguem, amb els vostres col·laboradors en el tribunal o en recursos humans, doncs sempre teniu el dret a fer una instància i reclamar-ho a l'administració, és a dir, als òrgans de govern d'aquella administració, perquè això és un deute que té aquella administració amb vosaltres i, evidentment, doncs, ho podeu posar en coneixement de l'escola perquè tingui present doncs, una mica com actua cada administració, però ho recordo, l'escola no té competències per intervenir en els processos selectius de les administracions locals. En aquest cas, Eva, alguna vegada que passa que alguna administració local se'n regareix pel que sigui en el pagament, si ens ho fan constar nosaltres o si a vegades és efectiu també que quan fan la reclamació, encara que sigui per e-mail, ens posen en còpia nosaltres perquè estem assabentats. Aleshores, l'administració correp, a vegades, doncs mira, pensa, ostres, s'han posat a l'escola
no tenim cap competència, com tu dius, no podem fer absolutament res, però sí que a vegades accelera una miqueta. És el mateix que deies tu, eh? Vull dir, no, en el 99,9% de casos no hi ha mala fe, sinó senzillament doncs, que hi ha els mitjans que hi ha i a vegades l'expedient de pagament, doncs, pel que sigui, s'enredereix una miqueta, però normalment acaba tothom cobrant. Però bueno, que si ens voleu posar en còpia quan feu la reclamació, sabeu que tenim el correu de selecció.local.apc@gencat.cat i a partir d'aquí doncs, nosaltres doncs, estem assabentats d'aquests problemes que tenim. Molt bé. Hi havia el dubte també de si es poden abstenir o no en les votacions. Aquí el tema, en realitat, jo crec que està molt ben explicat per la normativa de l'Estat. És a dir, no es poden abstenir els membres nats dels òrgans de selecció. Membre nat, entenc que són les persones que tenen encarregada aquesta funció. Llavors, si com a membres de l'òrgan de selecció, en algun moment, no ho veieu clar, però tampoc ho veieu prou clar com per votar en contra, però tampoc ho veieu clar com per dir que sí, i us sentiu més còmodes amb una abstenció, doncs podeu fer constar l'abstenció. Es recollirà en l'acte que sapigueu que pels tribunals de justícia compta com un no. És a dir, una abstenció compta com que no estàs a favor. Per tant, computaria com una negativa. Però que podeu fer-ho, i igual que podeu emetre els vots particulars, enviar-los després de la sessió perquè constin en acte, rebre les actes abans, és a dir, tota la normativa aplicable al funcionament dels òrgans col·legiats. D'acord? Jo crec que més o menys ho hem tractat tot, no sé si ara ha arribat alguna coseta més, hi havia bastant tema així de preguntes iguals que compartien i inquietuds que compartien moltes de les persones que assisteixen a la jornada. El tema de les puntuacions, que com he comentat també, que s'ha apte o no apte, els no aptes sí, però els aptes sí que ha de constar la nota perquè és un procés competitiu i tothom té dret a saber com està de puntuació en cada prova, que no podeu sortir del que diuen les bases, la Virginia ho ha dit molt clar i moltes vegades, és així. Per tant, podem canviar l'ordre de les proves? No, no podem canviar l'ordre de les proves. Si les bases han establert un ordre expressament, doncs s'ha de seguir aquell ordre. Per què? A vegades ho diuen, que a vegades deixen canviar l'ordre, les bases. Sí. Exacte. Qui ha pensat aquelles bases ha pensat el perquè d'aquell ordre. Mm. Ara bé, les bases també poden permetre coses mil, variar l'ordre, que decideixi l'ordre del tribunal, que es pugui canviar l'ordre en funció del nombre d'aspirants, etcètera, etcètera. De manera que aquí s'ha d'estar al marge que donen les bases de selecció, que penseu que prèviament ja s'han pensat aquestes bases i ja hi ha hagut un treball doncs, d'estudi de mitjans, possible nombre de persones que es presenten, de quines especialitats tindrem en l'òrgan, amb quanta gent comptarem. Abans sortint al xat, de vegades som dos de l'escola. De vegades som dos de l'escola, suposo que perquè són òrgans de 7 o de 9 persones. És a dir, quan són òrgans més amplis, el terç de l'escola també creix. En tribunals de 5 membres, normalment la persona designada per l'escola és una. D'acord? I d'aquí també fem una crida a les persones d'administració local o autonòmica i especialment d'aquelles professions menys habituals que s'assumin a la borsa de col·laboradors de l'escola. Col·laboradores de l'escola, que el que dèiem, tothom té molta feina i tothom va molt apretat i de vegades costa trobar persones en algunes especialitats. I penseu que de vegades moltes administracions locals es refien del membre designat per l'escola per complir l'especialitat. De vegades no tothom té tècnics d'activitats esportives o de canvi climàtic en els seus equips. I per tant, doncs, sí que animar-vos a seguir i a que si podeu fer extensiu doncs, la crida a persones que properes que conegueu, doncs perfecte. Bueno, jo potser ho deixaria aquí, Xavier, crec que més o menys ho hem tocat tot. Sí, nosaltres, bueno, agrair-te, evidentment, a tu, Eva, a la Virgínia, com sempre coincideixo amb el que diu la majoria de les persones que parlen al xat, que com sempre molt entenedores, que aclariu tots els dubtes. Agafem, si us sembla, us atraco una miqueta ja el compromís de fer-ne un altre d'aquí 6 mesos, per exemple, i poder seguir ajudant a tots aquests col·laboradors que de veritat ho necessiten, perquè a mi també m'ha passat, no?, que una cosa és estar aquí i escoltar i l'altra és anar alguna vegada a un tribunal,
que sí que és veritat que et trobes sol, que tens dubtes i que va bé tota aquesta formació i que per això ho fem. En recordeu-vos que també teniu un curs que fem virtual, que el fem cada any, fem dues sessions adreçades expressament als col·laboradors i col·laboradores dels tribunals. I qualsevol dubte que tingueu, els nostres telèfons aquí de l'escola estan a la vostra disposició sempre també per ajudar-vos en el que puguem, perquè a vegades, com han dit tant la Virgínia com l'Eva, nosaltres tampoc som responsables del que passa i no podem corregir moltes de les coses que hagi fet suposadament malament un òrgan de selecció, però bueno, intentem ajudar-vos en el que sigui possible. Si us sembla, fem això, us enviarem el correu electrònic amb l'enllaç a la jornada i a la documentació i poca cosa més. Ens emplacem, si un cas esteu d'acord en fer-ne un altre d'aquí 6 mesos, per exemple, 6 o 7 mesos, en fem un altre i així la gent doncs, estarem satisfent les seves necessitats també. Molt bé. Sí, doncs... Sí, no, Virgínia? Moltíssimes gràcies a tots i fins la propera. Gràcies a tothom. Gràcies a vosaltres i molta sort i que vagi molt bé. Sí, molt d'encert. Exacte. Adéu. Adéu, bon dia.